Bona tarda. Encara estan tant gent? No, ja s'ha acabat. Perfecte. Llavors ja podíem 15 minuts de retras, perquè déu-n'hi-do, agrair a tots i a totes la vostra presència, perquè és Consell de Barri molt ple. Així com, tindria que estar més ple encara, eh? Però bueno, anem millorant. Seguint l'ordre del dia que teniu, que ens ha donat l'entrada, ara el primer punt de l'ordre del dia seria l'aprovació del... Ui, això està rebotat. Com? Sí, ara em sentiu? Sí? Bé, tiro més enrere. Seria l'aprovació del Consell de Barri anterior, de l'acte, perdó. L'acte la teniu tots. Per no llegir aquestes, déu-n'hi-do, 9 pàgines, si no us sembla malament, la donem per aprovada. I si hi hagués algú que mentrestant hagi pogut veure, a precs i preguntes, feu la menció de quin punt no és correcte o us tindria que modificar. Us sembla bé i la donem per aprovada? Pues, si no hi ha cap en contra, cap vot en contra, la donem per aprovada, i si hi hagués alguna pega que veiéssim, al precs i preguntes ho afegiu. D'acord? Gràcies. Ara anem ràpid, passem al segon punt de l'hora del dia, que és les informacions de la situació del barri. Passo a la regidora. Un clàssic, no? Mòbils a la butxaca, potser. Molt bona tarda. Moltíssimes gràcies per assistir a aquest Consell de Barri al Poble Sec. Un plaer acompanyar, doncs, amb aquest punt, aquest conjunt de punts de l'ordre del dia, que la veritat és que toquen molts temes. Normalment a les informacions de la regidora o alguna cosa així li diuen l'informe de la regidora, acostumem a fer devolució, a vegades de manera més extensa o menys, de temes que han anat sortint o a la comissió de seguiment o a l'anterior Consell de Barri. Avui no faré esment de tots els temes, perquè realment tenim alguns que són de molt gruix, i per tant també és cert que en detalls com mobiliari urbà o alguns detalls de carrers específics acostumem, doncs, a omplir un munt de punts d'ordre del dia, però és que avui justament a Poble Sec, doncs, n'hi ha temes de molt gruix. Sabeu que un dels temes, i de fet es va demanar a la comissió de seguiment que parléssim d'estratègia de gentrificació i el tema de l'habitatge en particular. Hem pensat nosaltres ara des de la regidoria de Sants, hem passat a formar part del grup de ciutat de lluita contra la gentrificació, justament per Poble Sec, bàsicament per Poble Sec, perquè estaven començant a treballar des de l'àrea central amb experts i expertes i amb Ciutat Vella i altres districtes. Hem demanat entrar-hi perquè pensem que Poble Sec té el mateix nivell de problemàtica que altres barris, i a més va en augment, i per tant pensem també que estaria bé preparar un monogràfic per explicar-vos quina és la feina que estem fent, tant d'aposta per l'habitatge públic com d'estratègies en particular de gentrificació, i per tant poder preparar una sessió que sigui monogràfica. Ens plantegem a la comissió de seguiment si voleu que sigui en un Consell de Barri perquè sigui més obert, si es pensa fer en un espai paral·lel, és benvingut, però en tot cas que tinguem un moment per abordar des del govern local i des del veïnat quines idees, quines iniciatives, quina manera de treballar les polítiques d'habitatge, de polítiques urbanes, d'urbanització de carrers, no? Que és un tema que aquí s'ha parlat molt amb Rodes i Concòrdia i que ha preocupat molt el veïnat, podem fer, i per tant crec que aquest és un dels temes que podríem treballar amb un monogràfic. Al final, el debat que n'hi ha al darrere és com treballem aquest retorn al veïnat de l'espai públic, entenent també que n'hi ha hagut un sentiment de pèrdua de l'espai públic, no perquè hagi deixat de ser, sinó perquè també les ciutats hem entrat en uns processos de mercantilització en un món global, amb poques estratègies des del món local, i és ara, gairebé quan tenim ja el problema sobre la taula, que hem de començar a treballar aquests problemes, i que ens ho trobem amb detalls o amb obres concretes com és Rades i Concòrdia, i que surt l'alerta, no? I avui parlarem de Rades i Concòrdia, de què passa quan es proposa una millora de l'espai públic, que en principi s'hauria de celebrar, però que el que ens trobem és com això pot afectar a la pujada de lloguers i a tota la problemàtica que, a més, no tenim capacitat de controlar des de les administracions locals.
Nosaltres aquesta aposta de retorn de l'espai públic al veïnat la veiem molt en Rades i Concòrdia, la veiem amb la feina que estem fent a la interna amb el Paral·lel o la projecció que s'està començant a treballar amb Margarita Xirgo, no? Amb alguns espais del Poble Sec que fins ara gairebé donen l'esquena al Poble Sec, no? I jo crec que els dos casos que he posat són dos exemples, i com a través de l'urbanisme i a través de la millora urbana podem retornar aquests espais al barri i en concret a Poble Sec amb aquests espais. Altre tema que s'ha treballat i que s'ha començat ja a informar és el procés del Pla de Desenvolupament Econòmic. Com veieu, parlo de grans temes. Si després voleu, òbviament, entrar en els detalls de cadascun dels carrers o les places, ho fem. El Pla de Desenvolupament Econòmic és un pla que estem treballant d'activació econòmica, i aquí entren tots els sectors: l'ocupació, l'atur de llarga durada, l'atur del jovent i de les persones que es troben en situació irregular, com treballem, com col·laborem, el tema de l'activació econòmica dels comerços. Això, a més, jo crec que el Poble Sec és un cas molt clar de que quan les persianes estan baixades, això no només té un impacte en la vida econòmica, sinó de la seguretat del barri i de la percepció de seguretat que tenim al barri. Activar i aixecar persianes ha de ser una de les prioritats al Poble Sec del Pla de Desenvolupament Econòmic, i de fet és un dels barris prioritaris d'aquest pla, i per tant convidar també, ara s'ha enviat una comunicació a les entitats, entenc que ja l'heu rebut, per continuar doncs treballant primer en la lluita contra les desigualtats, l'activitat econòmica, i aquí doncs la Marina i el Poble Sec són dos dels objectius prioritaris des d'aquest punt de vista econòmic. El Poble Sec ja van començar amb aquesta primera experiència, es va presentar una mesura de govern d'ocupabilitat, on pensàvem que s'havia de fer des de la xarxa d'entitats del barri. Ara venim a més de la coordinadora de visitar i de veure com això es fa realitat, no des del centralisme de Barcelona Activa o no des de les polítiques de ciutat, sinó aterrat a territori, fer-ho de la mà de les entitats que també estan donant ocupació, que coneixen quins són els perfils de les persones que estan en atur de llarga durada o joves que no s'estan incorporant al mercat laboral, i com aquesta primera experiència al Poble Sec ens ha servit també per crear dinàmiques de treball diferents, perquè ens costa molt, i això amb tota sinceritat, moltes vegades treballar des del territori amb les àrees centrals, que tenen unes polítiques més generals, però que a l'hora de fer-les efectives al territori, doncs en Poble Sec hem fet una primera experiència de la mà de les entitats, també per empoderar i per seguir donant més força a les entitats que s'estan treballant al territori i que coneixen les cares de les persones que tenen diferents tipus de demanda. I per tant, el Pla de Desenvolupament el que vol és posar encara més recursos, però fer-ho també des d'aquesta mirada de territori. Bueno, aquests dies també no vull deixar de fer menció a la sentència que ha anul·lat l'ordenació singular de Blaiblesa, el tema de Terrasses, l'ordenació singular de Terrasses, com la coneixem així més col·loquialment. Ahir va sortir a l'audiència pública la preocupació, ahir hi havia una representació de veïnat. Jo ahir deia, bueno, òbviament que avui és un espai on esperem que surti i on creiem doncs que podem tenir un debat més ric, perquè sou les persones que esteu i que heu format part del procés de negociació per arribar a un acord, amb la qual aquesta ordenació singular ja volia ser un pacte que no agradava a ningú, però que arribava a un consens. Diguem-ne, probablement veïns i veïnes del mateix carrer i dels carrers colindants haguessin preferit una ordenació més restrictiva, però s'arriba a un acord. S'arriba a un acord amb restauradors que ens presenten doncs un recurs, no?, de no estar d'acord amb aquesta ordenació, i per tant se'n van al jutjat i el jutge doncs fa una sentència que els hi dona la raó en contra de l'Ajuntament de Barcelona. Com a govern municipal, bueno, òbviament vam presentar aquella ordenació perquè pensàvem que aquell era el marge que teníem, el de reducció horària, tot i que l'ordenança de Terrasses no ho diu explícitament, però pensem que com a govern municipal el que passa a l'espai públic i el que afecta veïns i veïnes ha de ser la nostra responsabilitat. Per tant, defensem l'actuació municipal, defensem la necessitat d'equilibrar l'ús de la via pública, no només per les activitats econòmiques, sinó pel descans dels veïns i veïnes. I per tant, l'Ajuntament de Barcelona interposarà un recurs d'apel·lació contra aquesta sentència, perquè no estem d'acord,
perquè pensem que són les nostres competències, perquè considerem que l'aplicació justament el que estava buscant era un ús equilibrat, que és el que hem defensat, i perquè pensem que més veïns i veïnes ja estaven sacrificant bastant el seu descans davant d'una massificació d'oferta de restauració en un mateix carrer. Justament per aquest objectiu vam voler fer aquesta normativa, per tant mostrarem el nostre rebuig, no? El nostre desacord amb aquesta sentència. Pensem que és justificada i no puc dir que encara l'hem presentat, encara tenim marge. Per tant, tampoc ho hem volgut anunciar a premsa perquè encara no s'ha presentat el recurs, però també em semblava que bueno, doncs la premsa al final ja se l'informarà quan arribi. Avui tenim un Consell de Barri, crec que és important que veïns i veïnes conegueu què és el que està plantejant l'Ajuntament i crec que és important que ho fem primer a veïns i veïnes perquè aquests dies també s'ha estat plantejant. A l'audiència ahir encara estàvem acabant de veure amb serveis jurídics. Avui ens diuen que s'interposarà entre demà i dimarts, que és el marge que tenim, però en tot cas aquesta voluntat de l'Ajuntament d'interposar un recurs d'apel·lació contra aquesta sentència que anul·la la nostra ordenació. Podem no guanyar, eh? Podem no guanyar. Buscarem la següent manera que tinguem, si en cas pensem que podem guanyar, si no, no ho faríem. També doncs, la defensa de l'actuació municipal en defensar els veïns i veïnes, que és el que pensem que hem de fer. I si no, buscarem la següent manera, però sempre del costat d'aquest dret a descansar, que pensem que el Poble Sec doncs, especialment s'ha de defensar. Sí, mentrestant, si no n'hi ha una sentència ferma, i per tant aquest recurs també el que fa és que la sentència no sigui ferma. Mentrestant no sigui ferma, aquest recurs també ens dona més temps per demostrar que pensem que tenim raó i per tant treballar un recurs amb molta argumentació de per què pensem que tenim raó i mentrestant l'ordenació singular segueix amb els mateixos horaris que havíem aconseguit amb aquest pacte entre restauradors i veïns. Si n'hi ha preguntes, òbviament per això estem per respondre. Però com veieu eren grans temes, tampoc em volia anar al detall, després entrem a més. Sí. Tenim un altre gran tema, en realitat podria haver estat el primer, el que passa que ho estem fent a tots els consells de barri i té el seu punt específic. Nosaltres portem uns mesos, no sé si ara farà 4 o 5 mesos, que estem treballant sobre una mesura de millora de les relacions de proximitat. Això vol dir que nosaltres ens adonem, no? I treballant amb el cap de la Guàrdia Urbana aquí al districte de Sants Montjuïc, nosaltres analitzem les dades, ja sabeu, n'hi ha un consell específic, però a la interna tenim taules de seguretat, prevenció, no? I presidència. Ens adonem que n'hi ha una necessitat de més presència de la Guàrdia Urbana als espais públics. I aquí doncs, tenim diversos casos i demandes de més presència. Llavors, augmentem el número d'hores de la Guàrdia Urbana dedicada, això vol dir més recursos econòmics que posa el districte de manera directa, que això també m'ho pregunten molt, però això, bueno, doncs això, quan un districte creu que és prioritari i que està fent una mancança, fins que no augmentem efectius, el que fem és pagar hores, perquè ens entenguem. Doncs pensem que s'han de dedicar més hores els caps de setmana en aquesta plaça, més a aquests carrers, més la vigilància contínua, doncs el que fem és pagar més hores de la Guàrdia Urbana. Això és una línia que fa uns mesos es va fer com una prova per veure també el mateix cap de la Guàrdia Urbana com funciona i com s'organitza el personal, perquè també aquí entrem en temes d'ús de la via pública, som un dels districtes que més activitat tenim a la via pública i això només en tall de trànsit, amb tal i amb qual, ja suposa uns efectius i per tant es va fer una prova i ara augmentem aquest número d'hores perquè també sabem que a l'estiu estem més al carrer, fa més calor i també n'hi ha més conflictes a la via pública. Llavors, per aquí teníem tota una línia, però volíem treballar també el que són relacions de proximitat, no necessàriament per temes delictius o per temes d'incivisme, sinó que moltes vegades n'hi ha conflictes a la via pública perquè algú utilitza l'espai i jo ja no el puc utilitzar perquè l'estàs utilitzant tu. Sempre poso l'exemple de la pista de bàsquet per no tampoc criminalitzar ni senyalar, però de vegades doncs, si n'hi ha el mateix grup que cada cap de setmana està utilitzant la pista de bàsquet, vol dir que jo no puc anar amb la meva nena a jugar amb la pista de bàsquet perquè la tenen ocupada. I això no és cap delicte, diguem-ne. Aquella gent pot utilitzar la pista de bàsquet, però sí que s'han de fer certes actuacions perquè altra gent la pugui utilitzar. Des d'això fins als conflictes que tenim quan pues, locals que coneixem tots d'oci nocturn, arribada a les 3 de la matinada o l'hora que tanquen,
la seva gent està al carrer i doncs, potser no fa res delictiu, o sí, no? No dic que no sigui, a vegades sí, però el fet de que estiguin al carrer i facin soroll també implica un problema de convivència amb aquest local i volem que aquest local es faci responsable i trobi també les maneres de no molestar els veïns. Llavors, hem fet 5 línies de treball d'actuació. La primera és dinamitzar i millorar les relacions de proximitat, així en general. Això vol dir, doncs, a Hostafrancs, per exemple, n'hi ha certes entitats que, veient alguns conflictes a algunes places, han decidit, doncs no, ara anirem nosaltres i farem activitats infantils perquè s'utilitzin pels nostres nens, les nostres nenes i per la gent del barri. I què volen fer? Pues, no sé, un taller de el que sigui. No? Allà han fet uns fils i un tema de projecció internacional o agafant-se el tema de la pau o agafant les cuines. Llavors el districte posa recursos, però en realitat és la mateixa comunitat la que organitza el que vol que passi a la via pública i a les seves places. La segona és la corresponsabilització. I aquí no entra només sensibilitzar, que aquí els col·les, per exemple, ens volen ajudar, n'hi ha alguns col·les que volen fer estratègies de sensibilització, sinó com ens corresponsabilitzem amb aquelles empreses privades que la seva activitat està creant molèsties. I aquí entra tota una estratègia amb la zona de les Tres Torres, l'Apolo i algunes empreses que volen col·laborar amb nosaltres i volen trobar solucions per fer-se corresponsables i també donar raons als veïns del que estan fent. Perquè moltes vegades jo acabo representant el poble espanyol, no? Que vingui al poble espanyol i parli, jo crec que és una manera d'escoltar-nos i d'anar trobant solucions. La tercera és inclusió social. Aquesta està adreçada a col·lectius en situació de vulnerabilitat social a l'espai públic. Entra tot el tema de sensellarisme, que el poble sec també té un impacte molt fort. És trobar estratègies de territori amb els serveis centrals, que ja amb les dificultats que tenen aquest tipus de polítiques, dos estan fent un esforç i volem doncs, ficar-ne també recursos a aquesta línia. El quart és urbanisme, és quines propostes de millora. Doncs potser la pista de bàsquet la podríem dividir en dos i crear un espai infantil, no?, a un costat i a l'altre. Això ja són accions urbanístiques concretes. O urbanisme tàctic, que és ficar mobiliari diferent perquè n'hi ha cert un mobiliari que no s'està utilitzant bé. Llavors són això, actuacions urbanístiques de millora, de revitalitzar espais que estiguin en desús o que estiguin degradats, interiors d'edificis d'ús públic que tenen problemes de neteja o que, vaja, és una mica la part d'urbanisme. I l'última, que és molt més interna, és crear instruments de diagnosi i d'avaluació del que estem fent i de la intervenció. I aquí, clar, nosaltres ens arriben queixes, suggeriments, per moltes vies. Ens entren doncs, les trucades a la Guàrdia Urbana, les cartes a la regidora, els comentaris al Consell de Barri. El que volem és tenir una eina centralitzada de doncs, Navas, plaça Navas. Què tenim de plaça Navas? Quantes trucades, quantes queixes, quin tipus de queixes? Poder analitzar, poder proposar millores i en els Consells de Barri donar explicacions i pensar en vosaltres, això no està funcionant, o això sí. O jo sé que allò que esteu intentant fer està bé, però si tenir eines que ens ajudin amb vosaltres a donar-vos més explicacions del que fem i tenir-les sistematitzades a la interna, que moltes vegades falten aquests protocols d'actuació més en detall. Avui no, probablement no parleu tots i totes en les que esteu aquí, però qui vulgui li hem passat un paper molt senzill, amb tres preguntes molt clares. Jo agrairia que no fossin generals, que si ens esteu parlant de Navas, poseu plaça Navas, que si ens esteu parlant d'un parc indeterminat, de Margarita Xirgo, el que sigui, que ens ho indiqueu perquè aquesta mesura vol anar al detall. Llavors és dir-nos què és el que m'agrada que passi a l'espai públic. Quan dinamitzem, què volem? Volem, què sé jo, no?, les activitats infantils que han sortit a Hostafrancs o no? O volem activitats esportives o volem tal, a l'horari diurn, nocturn? Què és el que més em molesta? Per tant, del carrer Concòrdia em molesta que passa això a l'espai públic i per tant això és el que em molesta. I la tercera, òbviament cap és obligatòria, si voleu contestar una i no les tres, són molt benvingudes totes suggeriments. Què podem fer entre tots? Què pot fer l'Ajuntament? Què puc fer jo com a veí, com a entitat, per millorar aquesta convivència al barri? He intentat resumir. Esperem tenir-la abans de l'estiu perquè sabem que també és un moment de conflicte i per tant volem dissenyar quins recursos es destinaran a cada espai
i una mica també poder-la debatre amb vosaltres. A la comissió de seguiment es farà un grup de treball més específic, que esperem doncs, la màxima participació, i seria una mica això el resum. Bueno, doncs faig un breu sobre el pla d'equipaments. Però no te'n vagis. Però... Estem al pla d'equipaments i ens falta Radas i Concòrdia. Jo no sé si és millor després del pla d'equipaments obrir un torn o vols fer-ho tot seguit. Jo, i deixar-me... Jo obriré el torn paraules després. Després. Sí, perquè si, aviam, si no sembla bé, perquè si no ens encallaríem amb un tema i jo crec que tots són importants. Primer que hi hagi una revisió de tots i després els pregs i preguntes, al torn, cadascú li pot afectar un tema o l'altre, si no, els que vulguin parlar d'un tema, si queda pel final, potser no tinguem temps. Per això jo tiraria, no se sembla, tots, i després els pregs i preguntes de tots els temes. D'acord? Sí, el pla d'equipaments vaig a ser breu. Aquest és un pla que ja hem comentat en alguns espais. Una vegada més es va prioritzar el poble sec. La Marina ja el tenia fet de l'anterior mandat i per tant, òbviament és vàlid perquè és recent i perquè en tot cas doncs, es revisarà si n'hi ha alguna novetat. La idea és que construïm entre tots quins equipaments necessitem pel barri i intentar fer una projecció no a 2 anys, sinó de quines necessitats tenim. Per fer-ho, això és cert que n'hi ha una part de subjectivitat, de jo necessito una ludoteca infantil, jo necessito un tal més a prop de casa i de més. Però és cert que també n'hi ha algunes demandes de consens, no? La comissió de caçar a la premsa ha tirat endavant doncs, tot un procés de recuperació d'un espai en particular i per tant aquí ja n'hi ha uns antecedents que jo crec que tenen moltíssim valor i que han de guiar també aquest procés. El que hem fet fins ara és una diagnosi, un diagnòstic sobre quins equipaments tenim, per ràtio d'habitants que necessitaríem, on n'hi ha uns espais que no estem cobrint de mitjana de ciutat, per tenir dades objectives, diguem-ne, de quines necessitats tenim. De vegades ens demanen casal de gent gran on ja n'hi ha 3 casals de gent gran. En canvi, Sants Montjuïc, una de les coses que em va sobtar és el tema dels pocs espais, si no zero, de joventut, per la joventut. Però si la demanda no es posiciona, sembla que no hi ha la necessitat, no? Sí que existeix i això les dades subjectives ens ho donen. Per tant, els antecedents són aquests. El projecte per definir el que fa és tenir aquesta base com molt clara i molt objectiva. A partir d'ara ja és amb vosaltres, ja volem definir els equipaments amb tota la informació que hem aixecat, per això tenim 6 mesos. 6 mesos que en realitat no comencen ara perquè la comissió del Palau de Premsa porta molt de temps treballant i això és una feina que volem incorporar. Us fem una convocatòria a qui vulgui participar en aquest procés que s'inicia el 5? El 5 d'abril a les 6:30 us arribarà la convocatòria a la sala Anselm Cartanyà. Allà es presentarà ja l'equip tècnic diguem-ne que està tirant endavant com serà la metodologia, que s'ha de definir, doncs us ensenyaran, n'hi ha alguns solars que estan buits o n'hi ha aquest espai que és municipal, que potser anem descobrint també alguns espais que tenim que no tenen ús, i explicarem això, el procés de treball que seguirem i no em vull allargar més amb detalls, però bueno. Ja he mencionat el Palau diverses vegades, però si surt alguna cosa més del Palau de la premsa, que estem encantades també que mentre fem aquest procés anem veient com engeguem el procés de rehabilitació de l'edifici, perquè també té tota una línia, no? I una arquitectura molt determinada i per tant podem anar definint els usos i veure com accelerem algunes demandes que són de consens. Sí, ja està. Ai, merci. Molt breument us presentarem les conclusions del procés que vam fer de recollida de propostes i de consulta i informació sobre la proposta que teníem pel projecte d'urbanització dels carrers Radas, Concòrdia i la plaça del Setze. Aquesta presentació que us farem ara, que serà molt breu, ja la vam presentar a la comissió de seguiment fa un parell de mesos, al febrer, i ara us presentem el projecte per explicar-vos, gràcies a les
conclusions d'aquest projecte i a les vostres propostes i comentaris les decisions que hem pres en relació al mateix. Aquí també. N'hi ha alguna cadira, per les persones que esteu de peu? Aquí, allà... Bé, per explicar molt breument, com sabeu, el projecte en principi implicava la primera proposta del projecte, la peatonalització de la plaça del 16, l'ampliació de les voreres del carrer Radas i convertir el carrer Concòrdia en un carrer de plataforma invertida. Aquest primer projecte i la primera proposta la vam presentar a la comissió de seguiment i com que tenia diverses sorgien dubtes al voltant del projecte, van voler fer tota una fase de consulta per saber, per copsar una mica què pensava el barri, què pensava el veïnat d'aquesta zona sobre la proposta que havien fet i vam posar tot el projecte a la vostra disposició a la seu de la entitat Raons Públiques. L'entitat de Raons Públiques va fer tota una fase de consulta durant el mes de desembre de l'any passat i va recollir tota una sèrie de recomanacions fetes pels veïns. Com podeu veure a l'índex, els temes recollits bàsicament es dividien en quatre. El primer, la zona de vianants i mobilitat, era el que presentava més dubtes. El segon tema que va sortir més vegades era el tema de l'aparcament, perquè s'eliminen moltes places d'aparcament amb aquest projecte, amb el projecte original. I després un tema que causava molta qüestió per la vostra banda era el tema del mobiliari i els elements urbans relacionats amb la convivència a l'espai públic i per últim l'impacte que tot això podia tenir en el comerç i en la possible pujada de lloguers, és a dir, tot el tema de gentrificació. Llavors, si passes... Sí. Bàsicament vam contactar aproximadament amb 250 persones al llarg de tot el procés amb diferents activitats. Una era poder passar en qualsevol moment per l'entitat Raons Públiques i l'altra és que vam fer dues sessions informatives, una primera amb tot el veïnat i una segona que es va fer a la plaça del 16. I en total, com us comentava, vam contactar al voltant de 250 persones. El tema de la plaça del 16, que era convertir-lo en zona de vianants, era la part del projecte que presentava més dubtes i que va presentar més opinions contràries. Al voltant del 50% de les opinions eren favorables a fer la plaça de vianants, però teníem també una gran part de l'altre 50% de persones que veien dos problemes principals. Per una banda, teníem tots els comentaris al voltant de la sortida del paral·lel del tràfic rodat que es fa des del carrer Radas i això preocupava molt al veïnat del Poble Sec, no només al veïnat del voltant de la plaça. I l'altre problema, l'altra qüestió que va sortir molt, és que a la plaça n'hi va haver un problema de convivència amb un grup de 100 cellars en els bancs que n'hi havien posats a la plaça i tot el veïnat els demanava, sisplau, de no posar o de no tornar a posar mobiliari en aquesta plaça. Aquest tema va sorgir molt durant tot el procés, tant durant la part de consulta informativa a raons públiques com abans en altres espais. Aquest va ser la qüestió principal en passes de pàgina i els altres dos carrers, que són el carrer Radas, on només s'amplia la vorera i el carrer Concòrdia, gairebé no van presentar cap tipus de qüestionació per part del veïnat. El segon punt que es va recollir molt va ser el tema de l'aparcament. Preocupava molt el tema de l'aparcament perquè s'eliminen prou places en aquest projecte. Llavors ja vam proposar a l'última comissió de seguiment canviar
les places que tenim de zona sud, que és de zona blava, perdó, que estan al voltant del carrer Lleida i al voltant de la plaça de les Tres Ximeneies, agafar les places verds que es perden en aquest projecte i tornar-les en verdes una vegada que acabem el projecte de Radas i Concòrdia. Això es va presentar a la comissió de seguiment i en principi va ser una proposta que va ser molt ben acceptada. Després el tema del mobiliari que ja he comentat abans, de que tenia molts dubtes de fer la plaça de vianants perquè us preocupava moltíssim posar o no posar mobiliari urbà que pogués atraure o crear conflictes de convivència una altra vegada. I per últim va sortir també el tema de que al crear tot aquest projecte pogués pujar els lloguers dels baixos i fer fora el poc comerç que encara ens queda en aquesta zona o pujar els preus del lloguer també i la gentrificació que això podia causar. Llavors, una vegada fet tot aquest procés de recollida de propostes per la vostra banda, hem pres la decisió de dividir aquest projecte en dos i dividir-lo de forma que per una banda tenim el projecte de reurbanització dels carrers Radas i Concòrdia i per l'altra el projecte de peatonalització de la plaça i hem decidit ajornar la urbanització de la plaça o la peatonalització de la plaça fins que primer de tot fem a través de la taula de mobilitat del barri del Poble Sec tot un estudi de la mobilitat del barri, no només dels carrers Radas i Concòrdia, sinó també de tot el tema del paral·lel, com després de la reforma del paral·lel s'han tancat algunes vies d'accés al paral·lel i també la queixa que tenim dels comerciants de la càrrega i la descàrrega. Llavors farem tot un estudi de mobilitat del barri i quan acabem, si veiem alguna alternativa pel carrer Radas, doncs continuem o tornem a parlar de la peatonalització de la plaça. I també aprofitem tot el debat que farem sobre l'espai públic i la millora de relacions de proximitat amb la mesura i els debats que farem ara entorn a aquest tema per veure si tenim possibilitats de dinamitzar la plaça del Setge d'una forma alternativa per poder utilitzar-la igual que utilitzem la resta de places del districte. I en principi això és tot. Sí, executem Rada segons provisió i Concòrdia també segons provisió. Vale. Totes, ara. Sí. Ara. Un moment, agafem torn perquè hem fet molts temes de cop i n'hi haurà preguntes de molts tipus, doncs anem agafant. Queda't aquí ja. Bé, ara estem a l'últim punt, que és el torn obert de paraules i us demanarem, farem 4 o 5 preguntes, sisplau, molt curtes, qualsevol tema, es contestaran, també demanem les contestes el més curtes possibles, perquè quan més preguntes i més contestes, millor per tots. No agafem no sé si hi ha un micro inalàmbric per aquí, exacte. I per altra banda, mentrestant, no està de més que el que pugui aneu omplint aquest fulletó, val? I qui vulgui participar, lògicament. Mira, i hi ha una persona que amb ell, exacte, li aneu donant el que aneu omplint mentre està en el fulletó. O sigui, tenim d'aquí fins al final anar omplint aquest fulletó. D'acord? Bueno, ara demanaré 4 o 5 persones que em donin les seves preguntes. Bueno, Jordi, una... Fem-ho així, anem per aquí, perquè si no... Per la data, hi ha 4 aquí davant d'aquí. Sí, està, 5 preguntes. 1, 2, 3, 4 i el Jordi 5. Perquè n'hi ha unes senyores que no tenen boli. Espereu un moment. Us demanem també a tots i a totes que us diem el nom i cognom de cara a l'acte, perquè s'ha de dir qui fa la pregunta i la forma de contestar. I aquí ja li diríeu. No, Martí, una regidora ja. Ja sí, aquí són. Hi ha alguns, sí, bueno. Bona tarda. Em dic Maria Rosa Joandó. Joandó s'escriu. I vull fer una pregunta que quan vam anar al carrer Concòrdia no me'n vaig recordar de fer. Teniu present també que el carrer Radas fa baixada i se'n va directament cap al Cap de Manso? I els bombers, també compteu amb ells amb la seva opinió?
Alguna pregunta? Això. Són carrers estrets. No. Aquí darrere, pues, llavors... Jo no vull micro. Ah, vale. Nom, cognoms i la pregunta, sí. Jo em dic Pau Fort. Tinc dues preguntes. La primera és, qui sou? És la primera vegada que vinc a un consell de barri i no sé qui sou. Tampoc us heu presentat. I la segona és, amb el tema de la corresponsabilitat, de quina part es poden responsabilitzar les empreses que molesten amb la gentrificació, com es poden responsabilitzar, i si hi ha algun tipus de taula on es puguin trobar, doncs, diferents parts del barri, tant aquestes empreses que poden molestar, com la part de vostre, l'Ajuntament, i la part d'entitats i de sindicats i d'aquí. És que no sé qui són. Seguim. Bé, ara, abans d'això, darrere, ja hi havia una darrere. Ara, abans de contestar les preguntes... Sí, ara us pregunto, us anem a presentar. Com a president, els consells de barri, de sempre, el que passa és que falta saber qui som, està presidida pel regidor o regidor del districte, en aquest cas és la Laura Pérez, que és la regidora del districte. El vicepresident ha de ser president d'una entitat, en aquest cas soc jo, soc Josep Guzmán, president del Centre de Recerca Històrica i soc veí. Al mateix temps de la taula està la consellera de barri, que és la Carolina López, de l'equip de govern del districte, i aquí al meu costat el Xavi Ferrer, que és el conseller tècnic del districte. També és un càrrec polític. Vale? Ara a partir d'aquí estem tots presentats, per això agafo les paraules, per això, diguem-ne, de la taula sóc el veí, el que m'ha per dir d'alguna manera, no? Però per això agafo les paraules. Ara, sí? Què diu, qui és el responsable, a qui se li va demanar alguna cosa? Pregunto, és el que està dient. N'hi ha un torn establert. No, hi ha un torn, ara sí. Hi ha, allà darrere, toca, sí, 4, 5 i el Jordi, però més endavant. Bona tarda. Bona tarda. Soc Santi Santos del col·lectiu d'arquitectes del Poble Sec. Gràcies. Jo tinc un parell de preguntes. La primera pregunta és per la regidora. Si té constància del document que hem entregat, que vam elaborar al col·lectiu, sobre el tractament o la proposta de futur de la plaça Margarita Xirgú i, per extensió, la superilla del Poble Sec, d'aquest tros del Poble Sec, del barri de la França Xica. I aquesta pregunta lliga amb el fet de que diu, nosaltres quan vam anar a veure el projecte que es plantejava pel carrer Rades, vam fer una al·legació que considero que és important i que sembla que esteu recollint amb el concepte de fer un estudi del pla de mobilitat. Per què? Perquè nosaltres el que vam plantejar és que creiem que el Poble Sec, que mai s'ha tractat com un conjunt, s'hauria de començar a estudiar com un conjunt i no com l'estudi fraccionat de pedaços, d'anar fent trossets de carrer, que jo no dic que no s'urbanitzi i que no s'arreglin els carrers, però que d'una vegada per totes el conjunt, el barri del Poble Sec hauria de ser estudiat com un conjunt i no com un tros, i no com una successió d'intervencions per parts. Des d'aquest punt de vista, nosaltres vam plantejar que la proposta del carrer Rades i Concòrdia tenia molts punts foscos, perquè, per exemple, no explicava què passaria amb la circulació primordial del barri. Ara mateix el carrer Rades és un carrer pel que baixa molta gent i amb la proposta que hi ha de peatonalitzar la plaça del Setge, el que es fa és que es talla i es deriva cap al carrer, suposo, o Creu dels Bolers, que s'hauria de canviar de sentit, però qualsevol dels altres carrers que hi ha són carrers que travessen el carrer Blai, que té una plataforma única i que per tant tot el trànsit l'haurà de remuntar. I a més que després es trobaran en el paral·lel que no podran girar en direcció a plaça Espanya, sinó que hauran de baixar i o girar per l'Eixample o anar fins a la plaça La Carbonera. Llavors, el meu plantejament és aquest. Nosaltres us vam presentar un document, estaríem encantats de poder participar amb vosaltres, parlar-lo, perquè el fixi servir com a referència, com a punt d'estudi, però que creiem que d'una vegada per totes el Poble Sec s'ha d'estudiar com un conjunt, no com a fragments. Gràcies. Clau? Em dic Victòria Efea.
El punt de reorganització del carrer Concòrdia i Rades, bueno, el dia 22 de l'11, com m'han dit abans, vam participar. Ens van dir que el 12 de gener ens donarien una resposta per correu electrònic, cosa que no van fer. I jo m'agradaria que els arquitectes m'informessin si han fet algun estudi del trànsit que té el carrer Rades. Potser en repeteixo amb el que ha dit el senyor d'abans, però bueno, el carrer Concòrdia per sortir del paral·lel. Per on hem d'anar a sortir del paral·lel per pujar pel carrer Calàbria cap a la Gran Via i cap al Cap de Manso? Crec i no oportú i poc pensat aquest punt. Només es pensa en treure calés dels possibles bars que es podran posar en terrasses. No tenen en compte que estem en un barri d'obrers, que no tothom es pot pagar un pàrquing per aparcar el cotxe, que molta gent el té només per anar a treballar. Perquè segons el projecte que jo he vist, es suprimeixen de més de 60 o 70 places d'aparcament, a part de les que ara mateix ja ens han tret la reurbanització del carrer Olivera, perdoneu, que poden ser uns 70 més. Com donen permís per obrir un dia, un supermercat dia, en una zona peatonal que el camión que té que descarregar cada dia es tindrà que aparcar sobre la cera recent acabada, que en 4 dies es farà malbé. I si no, el temps ho dirà. El projecte del carrer Olivera estava aprovat ja fa molts anys, o sigui, el 2005. O sigui, que estava aprovat ja. Llavors, jo dic, és normal que s'obri un dia un supermercat en una zona peatonal? Jo no sé com va aquest sistema, però voldria que m'ho responguéssiu algú. Vale? Gràcies. Moltes gràcies. I aquí davant, sisplau. Aquí, no, aquest senyor, i és la cinquena pregunta, i amb aquestes cinc preguntes acabem i ara anem corrent cap allà. El seu nom i la pregunta i ràpid, sisplau. Aquí en Santiago Gascón. Sembla que això no va. Dic Santiago Gascón. Sempre que es parla de la problemàtica de bars, terrasses, sempre acabem parlant de Blai i Blesa. El problema no està en Blai i Blesa, el problema està en tot el poble sec. No li puc dir el nom, la senyoreta de l'esquerra, vostè? Sí, Carolina. Crec, per informació, que el senyor Jordi Romeu li ha fet a vostès algun comentari sobre la problemàtica que tenim també al carrer Ricard, el número 23. A mi m'agradaria fer una pregunta només. Quina alçada té el llistó que posa l'Ajuntament per poder demostrar que estan molestant una sèrie de veïns? O un senyor que té unes denúncies posades? M'agradaria saber quina alçada és, perquè clar, vull dir, el millor és que tenim que hi ha que derrumbar l'edifici per demostrar que hi ha soroll. Està? Vale. Ara hi ha 5 preguntes, ara parem aquí, hi ha les contestes de les 5, també intentem ser ràpids, i 5 més, i així anem avançant, d'acord? Gràcies. Sí, el senyor Santiago Gascón. Ens va arribar la queixa del bar 23 Guitarres, és aquest bar, veritat, el que en diu del carrer Ricard. Ho hem passat a la taula policial i enviarem properament una inspecció per veure si pugen del nivell i us informarem. Ens ho apropeu ara i ens ho portem per la taula policial. Ara el cap de llicències del districte us contestarà les preguntes que haveu fet sobre Rades i Concòrdia, però a mi m'agradaria tornar a remarcar que sembla que no ha quedat prou clar que no anem a fer la peatonalització de la plaça del 16, d'acord? Hem escoltat el veïnat i la intenció és, fins que no tinguem clar el tema de la mobilitat i el tema de la convivència a la plaça, no tirarem endavant cap tipus de peatonalització. Bueno, el qui som ja més o menys són moltes més coses, però són persones, són mares, pares, però vaja, el tema... Entenia perfectament la pregunta. Fem unes contestacions potser més des del plànol tècnic,
sobre les alçades, sobre els bombers. Els bombers se'ls informa i estem obligats a informar, i òbviament sabem la direcció de Rades i cap a on va i a on desemboca. I justament també, davant dels dubtes que es creaven i de com s'ha plantejat des del veïnat, sense cap tipus de problema, igual que es presenta una cosa i si no n'hi ha acord, no, ens ha passat en molts temes. Jo crec que en això, vaja, també és una manera d'entendre el lloc on estàs. O sigui, no tirarem endavant una cosa perquè nosaltres ho hem decidit i perquè som els millors, i perquè de vegades toca rectificar, de vegades toca presentar una altra alternativa i de vegades toca treballar sobre un tema més mesos dels que teníem pensats. I a mi no em sap greu, al contrari. O sigui, si ara estem més d'acord, crea consens que s'ha de fer un pla de mobilitat, ho deia el Santiago, el senyor Santos, que s'ha de pensar d'una manera global, doncs estic molt d'acord amb aquest discurs. Probablement no es va plantejar d'aquesta manera inicialment perquè es va prioritzar l'espai públic en un moment, no?, més concret i més d'actuació propera, i ens ho hem de pensar. I ens ho hem de pensar vol dir treballar des d'aquesta mirada més integral. A mi, si m'agradaria, si m'ho accepta, tenir una reunió per poder parlar de tots els temes que plantejàveu a l'informe i de les idees que avui has exposat, perquè em sembla molt interessant també tenir el feedback i les idees que en teniu en xerrades. La veritat, m'arriben molts informes. Aquell va arribar el dia que vam comentar sobre la plaça Margarita Xirgo, m'ho va comentar l'equip, vaja, però que es va tractar com un tema més dins d'una reunió més àmplia, i jo crec que estaria bé dedicar-li un temps, perquè estem a temps de pensar aquesta plaça i de treure el màxim. Per tant, si acceptes, crec que una reunió estaria bé. I els temes més tècnics respon al Miguel Ángel, que és el cap de llicència. En tot cas, el primer que faré és presentar-me. Miquel Àngel Valdueza, sóc el director de serveis tècnics del districte. Perdoneu, perquè jo venia d'Ullent i hi ha coses que no les tenia ben apuntades, però en tot cas, fent un repàs global amb el tema de la mobilitat de Rades i Concòrdia. Tal com ha explicat la Carolina, hi ha hagut un moment de certes dubtes amb les reunions que hem fet amb la comissió de seguiment, i per tant hem decidit separar la plaça. Per tant, tots els temes, Santiago, que jo sí que et conec, no et veig? Ah, sí, jo sí que et conec perquè ens hem vist més d'una vegada. Hem decidit apartar aquest tros del projecte, per tant la mobilitat no la toquem ni un pèl, i per tant ja tindrem temps suficients per analitzar si hem de fer la plaça com l'hem de fer i si la mobilitat ha de passar per un altre carrer o no. I puntualment, qualsevol projecte d'urbanització que fem, l'informe a bombers. Per tant, com que estava ja, no sé qui és la senyora que ha preguntat lo de l'informe de bombers, vostè, sempre demanem informe de bombers. L'única cosa que fèiem a Rades, que ho heu vist lleugerament, és que posem els arbres en una banda i a l'altra. Ho hem fet al carrer Almeria, ho hem fet al carrer Guitar, perquè com que és un carrer de baixada que els cotxes s'embalen, el que hem fet és fer una mica de dificultat perquè la velocitat dels cotxes que vagin per Rades sigui menor. En quant a Olivera, jo el mandat passat treballava en aquest... Jo també treballava en aquest districte. Olivera ho vam aprovar el 2014 o una cosa així, i hem començat... No, perquè el vam fer... Jo no sé què es va fer el 2005. En tot cas, el que li puc dir és que el projecte d'aquest carrer es va fer el mandat anterior com a jo responsable tècnic, i el que hem aprovat és el que vam fer el 2014, més o menys, i és un projecte que s'ha començat entre el final d'un mandat i començament d'un altre, més o menys. I el tema del supermercat, que també ho deia una veïna, les llicències són reglades. Per tant, si un presenta una llicència d'un supermercat, que entre altres coses ja ni les tramitem nosaltres, les tramita una ECA que compleix amb normativa, no pel fet que el carrer sigui d'una forma o de l'altra podem donar la llicència o no. En tot cas, el que sí que fem és que quan fem carrers peatonals i preveiem trànsit, fem una secció del carrer més gran d'un carrer normal. Jo crec que és tot.
Sí, la pregunta del senyor Jordi Pau, que és molt complexa i que òbviament no resoldrem avui. Jo confio, i seré molt sincera en aquest sentit, confio en la corresponsabilitat d'aquells que tenen alguna cosa a perdre. I per tant, podria ser molt més políticament correcta, i no ho seré. Jo puc confiar en que un local que té una discoteca, que necessita una llicència que jo li donaré, estarà disposat a negociar o a seure amb mi i a donar-me explicacions. Dubto molt que una gran immobiliària, que té tot el dret perquè tenim un llibre lliure mercat i que pot venir aquí i fotre fora els veïns de casa seva, dubto que aquest senyor es corresponsabilitzi d'absolutament res que no sigui guanyar més diners, tot i que això sigui a costa de veïns i veïnes que s'han de marxar de casa seva. Corresponsabilitat no l'espero i per tant no els hi demanarem. De fet, bueno, portem uns dies, no? La regidora de Ciutat Vella Galapín directament està apel·lant al sentit comú, perquè és un tema de sentit comú. Puc demanar-li als locals, no? I aquesta mesura de convivència va molt més per aquí, d'intentar treballar corresponsabilitat en temes de convivència. En matèria d'habitatge i amb els greus problemes que tenim a la ciutat de Barcelona, si podem fer alguna cosa és primer treballar per un parc d'habitatge públic que superi l'1,5% que heredem, no? I això vol dir fer inversió en habitatge públic i això vol dir tractar de captar el major número de pisos, no només construir, sinó dels que tenim, intentar captar el major número de pisos possibles. Això vol dir ajuts al lloguer i a la rehabilitació en casos, no? que tenim ara mateix d'emergència habitacional. Això vol dir crear un índex de preus clar, transparent i rigorós, i això vol dir intentar treballar per mesures estructurals de control dels preus del lloguer, que no tot està a la meva mà, eh? Que tant de bo poguéssim controlar des de la ciutat, que som els que estem patint aquestes problemàtiques i poder-les decidir aquí. Ara estàvem mirant les xifres, no? Deia l'1,5 del parc d'habitatge públic, 11.000 pisos a la borsa de lloguer. Barcelona és una de les ciutats on més ha crescut els preus de lloguer i també a barris que no ens ho esperàvem. Es parla molt del Poble Sec, l'altre dia revisant ens adonàvem que la Marina estan pujant els preus d'una manera que no teníem, no? previst o que no s'esperava. Dèiem, no, la Marina és el Poble Sec. No, pues, no, no, anem amb cura, no? Que Hostafrancs està passant, que l'IVA 37 està passant i que els veïns estan aixecant la veu. Tenim un pla pel dret a l'habitatge. Són 1.660 milions, això no arriba als estàndards que hauríem de tenir d'habitatge públic. Estem adquirint pisos, no? Ahir donava les dades, 500 pisos, això no és tampoc una solució. Estem intentant tenir la cessió de pisos de grans tenidors, estem sancionant a grans tenidors com el BBVA, com la Sareb, com el Banco Santander, amb expedients oberts ja des d'inicis de mandat. Seguim amb dades de desnonament preocupants, seguim sense rebre cap missatge positiu per part de les grans immobiliàries. Aquí tenim una, Ciutat Vella, l'altre dia doncs, la regidora debatia, si això es pot dir, doncs, argumentant amb una aquesta empresa, però sí dir-te que molt clarament no demanem, no esperem a corresponsabilitat de qui només pensa en guanyar diners, i aquesta és l'única argumentació que et donaran. Sí, bueno, on està el micro? Aquí. Sí, jo parlava com a regidora de Sants i no com a ministra d'Habitatge, per això també intento tenir dins de les possibilitats no fer grans discursos que no podré entomar i que realment seria... Però tens tota la raó, tens tota la raó. Merienda de negros. Bueno, intentem no crear un diàleg, sisplau. Tractem de no crear diàleg. Hem arribat aquí, n'hi ha 5 preguntes més, en tot cas, quan torni a arribar... per aquí, anem per aquí. El Jordi? Aquí algú més? Hola, bona tarda. Soc en Jordi, que parlo en nom de la comissió de la Casa de la Premsa i us voldria dir tres coses. Primer, molt bé que ja comencem el dia 5 a parlar del tema del que farem amb els equipaments, però la pregunta que ens dèiem, per què hem d'anar a la sala Ansel Castanyà? Que no és del Poble Sec.
pregunto. Bueno, ja faré, acabo per fer les més coses. Després... Val. Després també té, a l'hora de quan heu parlat, has comentat de que han sortit altres edificis. En principi, en aquest pla d'equipaments es parlava de la Satalia i la Casa de la Premsa. Hem de parlar de més edificis en aquesta reunió. I després, una de les coses que nosaltres com a comissió diem més d'una vegada és de que, bueno, que vale, comencem a parlar de tots els equipaments, però que comencem amb un edifici que ja està construït, que la Satalia està per fer, i això són més de 6 mesos. Que, per exemple, en la Casa de la Premsa podem definir els usos i ja començar a parlar, vull dir, de què es pot fer. Següent, alguna més pregunta més per allà, perquè et saben d'aquí. Hola, bona tarda, sóc Sònia, sóc veïna del carrer Concòrdia, o sigui, veïna afectada directament, i també sóc membre de Som Paral·lel. Jo volia plantejar diverses qüestions. En primer lloc, nosaltres opinem com Som Paral·lel que des d'un principi aquest projecte de reforma no ha estat pensada en cap opinió de cap veïna ni veí. O sigui, jo, per exemple, no he pogut dir què opino, què vull del meu carrer. Jo visc al carrer Concòrdia, jo no passo pel carrer Concòrdia, jo visc i gaudeixo quan estic al carrer Concòrdia. Llavors vull també dir la meva opinió sobre quin ús i quina funció, quin mobiliari vull allà i a les carrers voltants. O sigui, penso que heu de fer un pensament i quan no encarregar estudis a grups d'arquitectes primers sense abans tenir en compte l'opinió de les veïnes i veïns de les zones afectades. Això és el primer, o sigui, obrir de veritat processos participatius de base i de democràcia directa. Això és el primer. Segon, no em queda clar quines mesures podria aportar i l'Ajuntament en el sentit de com impedir la pujada dels lloguers, perquè podria ser, com tota la zona 1 de Barcelona, ciutat, el gòtic, etc., el problema que tenim és la massificació turística, i això, que no surt en cap per refraxar, tampoc al nostre barri, això de forma directa comporta pujada de lloguers i comporta processos d'expulsió del veïnat, finalment gentrificació, però bueno, expulsió del veïnat, que és la paraula que a mi m'agrada. Llavors, no m'agrada quedar clar les mesures, perquè com es fan aquestes mesures, com podem participar de forma activa, sí? que sigui vinculant, no? També nosaltres, com és aquest tipus de participació? Com comencem a treballar això? Segon, una altra qüestió és, per exemple, que no queda gaire clar llavors el carrer Radas i el carrer Concòrdia, com en principi ja heu decidit que el projecte, entre cometes, el Doner Polvó i feu dues zones, a mi no em queda gaire clar, m'ha quedat clar que el carrer La Plaça diu que no es fa la peatonalització i que aquesta queda oberta a, no? a parlar i possible opinió del veïnat. Però el carrer Radas i el carrer Concòrdia, com queda això? Perquè és un, en principi estava pensada com, no? com feta com una plataforma així de pas, no? de tràfic invers. Jo això, sisplau, si voleu aclarir. Una altra cosa, això ràpida. Quines garanties tenim, per exemple, perquè penso també com el veïnat que ha dit que el poble sec s'ha de veure com un conjunt, perquè som un conjunt de veïns i veïnes que volem fer coses al barri i treballar pel i en el barri, hem de veure que el carrer, la plaça del Setge i carrer Concòrdia no poden separar la del carrer Brai. Què està passant al carrer Brai? Podríem passar a la Terrassa. Ojito, que aquí necessitem tenir mesures de què passa al carrer Concòrdia i Rades, perquè és una continuació. Què passa en aquest eix? I també hem de veure mesures concretes d'economia social solidària de locals de proximitat. O sigui, això també, si ho podeu una mica també a veure que, com ho veieu des de l'Ajuntament. I, bueno, he dit que fareu estudis d'impacte de mobilitat, però jo penso que també és important que no solament de mobilitat, sinó de la vida quotidiana de les persones. O sigui, sobre els processos d'identificació, sobre els denunaments, per també fer, no? Jugant nosaltres també, que podem aportar idees de com millorar, que aquestes coses no succeeixin. Jo penso que hem d'estar vinculada a les coses a nosaltres. I, vale, ja està. Soc molt sintètic, ja està. Gràcies. Perquè ja són allà. Alguna paraula més per aquest, per aquí? Allà darrere, Josep? A veure si li arriba el micro. Arriba. Vale, vostè, el nom, i el posa allà darrere. Digui. Adéu, Agustí. Jo estic d'acord amb la borrada que volen fer al carrer Cucrades, Concòrdia i 1700. Però, clar, per fer això, el primer que ha de fer la senyora concejala
és mirar al barri, que encara no l'he vist passar per aquest barri. Vam coincidir, no? Cosa que he vist molts... nena, he vist en el, bar, en el Raval passar el concejal, i saludar-lo. Sí, aquí jo m'he saludat passant. I vas a l'alcaldia i veies. Jo faria la solució més guapa que tens. Don 20 euros cada mes en el conductor per la gasolina que té que gastar extra. M'entens? O sea, si jo tinc que anar al pom, com diria jo, a Colón, tinc que anar a baixar pel carrer Sant Pau. No, no. O pel carrer Nou. I si tinc que anar a la d'això, com es diu, a la plaça Espanya, tinc que anar fins al carrer Lleida. No costa res dur donar 20 euros a cada conductor que tingui cotxe acreditat, no d'aquests que jo, no, acreditat, i llavors sí. Aquesta és la meva opinió. Vale. Ja sé que diràs que, està, que estic una mica fora de temps, però escolta, és que si jo estic fora de temps, com estàs tu? Pitjor que jo, perquè si tu vols tancar el Poble Sec, digue-ho, i tanquem tot el Poble Sec, que no surtin cotxes. Seguim. A més, una altra cosa. Tu has dit que la Guàrdia Urbana ha posat més gent, sí o no? Posarà. En el barri. Jo no l'he vista. Ni tu tampoc l'has vista. Perquè la Guàrdia Urbana diu una cosa i després fa una altra. A més, la Guàrdia Urbana, a les 5 del matí, que és quan es caguen els gossets i surten els senyors que no volen recollir, també aquests passen de llarg. Perquè a les 6 del matí, a les 5 menys 4 o a les 5 i mitja, que tots van de retiro, llavors sí, un puja per aquí, l'altre puja per allà o l'altre puja per allà. Però es té que mirar el barri. El barri es té que recórrer per saber el que fa. Fixa't bé, jo et puc dir coses que falten al Poble Sec, a Sants i al... Hòstia, com es diu? I a on està la gent de Barcelona. Però, claro, es té que recórrer al barri a peu i mirar, saber, falta això o no falta allò. Moltes gràcies i a veure si trobes una solució. Ara darrere, allà darrere. Intentem ser ràpids amb les intervencions perquè donar més... Seré breu. Vale. Mira, sóc... Hola. Seguim, sisplau. Sí, sóc veïna del carrer Fontrodona. I el nom? Dolors Besa. Vale. Tenim un problema amb Endesa. De fet, portem quasi 2 anys que de tant en tant se'n va la llum de tota la finca. Tenim la llum que la vam fer nova de tota l'escala, deu fer uns 2 anys, i després cada particular, i aquí la té més nova, més vella l'instal·lació, estic parlant. Però en principi està correcte i està bé, però bueno, aquest mes ens ha passat 2 cops, de cop i volta se'n va la llum, o estem amb uns mínims molt mínims, i podem estar tot el dia. Nosaltres i la finca de la cantonada, el número 7 i el número 11. I aleshores el número 11, jo vaig intentar parlar amb ells, però bueno, viuen gent molt diversa i la veritat és que no acabes de veure qui podries tenir com a interlocutor, i en aquests moments aquesta finca està en obres i jo crec que és una finca d'aquestes que, bueno, que l'arreglen tota. Però en principi no tinc interlocutor, però la nostra finca, que està a Fontrodona 7, doncs se'n va la llum cada 2x3, la qual cosa ens comporta a nivell particular negociar amb la FECSA, veure què ens paguen perquè se'ns fan malbé els electrodomèstics. Jo el dia 4 va marxar la llum i se'n van espatllar 6 coses a casa meva. I ara diuen que si portes més de 6 anys, la FECSA, que tens els aparells, ells no se'n responsabilitzen. Jo ho sento, cada 6 anys no puc canviar els electrodomèstics de casa meva.
se'ns fon la llum de l'ascensor, bueno, etc. Per tant, ja demano a nivell de presidenta de l'Escala si des de l'Ajuntament podeu fer-hi alguna cosa, perquè hi ha una avaria a la plaça del Molino i quan venen es miren la llum, tal, canvien unes fases, se'n van a baix a la plaça, canvien la cosa i, bueno, un mes, dos, depèn del temps, hi ha vegades que passa dos cops al mes, vegades que passa més sovint, menys, no saps el motiu, però el fet és que, clar, estem molt, molt cansats perquè a més hi ha negocis a la finca també, eh? Tenim una agència de viatges, imagineu-vos el que comporta doncs, estar tot un dia o tota una tarda sense poder fer cap gestió, hi ha autònoms, etc. No em vull allargar, però crec que sí que com a ajuntament, encara que no tingueu responsabilitat directes, però és un subministre, no? I per tant em penso que sí que hauríeu de, no sé, de, hauríem de poder fer alguna cosa. Moltes ja està, gràcies. Acabo aquí, gràcies. Allà darrere, que hem demanat abans. I, siguem breus, sisplau. Bona tarda. Sí. Seré breu, Josep, seré breu. Soc en Josep Ramos, soc ciutadà. Aviam, la meva pregunta la faig cada vegada de Consell de Barri. Per què la taula no es representa? Si nosaltres, que som els veïns, tenim que donar el nom i cognom perquè gostin acte, el mateix tindria que fer la taula. I això fa molts anys que ho estic demanant. Sempre costa acte, però mai es fa. I avui un veí se m'ha adelantat, que ho tenia apuntat. La meva segona pregunta és per la regidora. A l'últim Consell de Barri, en aquesta mateixa casa, als 46 minuts de la seva intervenció, quan vostè va acabar, se'n va anar la meitat de la sala. S'ha preguntat vostè els motius per què se'n va anar decebuda aquests tants veïns d'aquesta sala? Moltes gràcies, només això. D'acord. Ara, aquí davant. No, no, ara d'aquest tros d'aquí, ja, després. Ara, aquest de nois i tu, i els dos, i acabem. Vale. Soc de la Unió de Pol Pobasec i bueno, amb la Laura el, i Buso. El nom, com sisplau? Noemi, per... Sí. No, per l'acte. Perdó. Vam estar... Bueno, vinc per allò de les tres xamanelles. Ja vam estar veient amb la regidora i la Carolina i el... S'ha solucionat una part, l'empresa... Però l'altra part sembla que estigui com més en auge. Estem contents per una part, però per l'altra continuem. I està augmentant. Aviam si podem posar una... No sé si la plaça està mal formada o sigui mal adequada per al tipus dels de... skaters, els sense sostre, la brutícia, els que... Els grafi... Bueno, tot, és que és tot, és tot. Ja ho vaig veure i continuem. Si podem continuar fent força. D'acord, gràcies. Gràcies. Aquí davant i amb tu ràpid, acabem les preguntes, contestem i seguim a la banda... La meva banda dreta. Val, jo seré molt breu i perdoneu, he arribat tard, igual és un tema que s'ha tractat o que hi ha alguna política del districte en el sentit, però sóc un... Víctor Mitjans, sí, perdó, Víctor Mitjans, sóc un veí del carrer Magallanes, amb la sort o la mala sort que el balcó dona a la plaça del Sortidor, aquesta plaça d'aquí, i bueno, hi ha un problema que entenc que deu ser bastant comú a les places del barri i és doncs, la presència de grups, de gent que s'està fins a altres hores de la matinada i bé, hi ha grups que són puntuals, de gent que passa, però sobretot doncs, hi ha un o dos grups de joves que estan doncs, bastant permanentment a la plaça i durant tot l'any, no, i tots els dies de la setmana, doncs, allà fent les seves coses, no entraré a jutjar-ho, però simplement volia preguntar si hi havia algun tipus de servei o d'estratègia de mediació amb aquests grups per intentar doncs, que continguin el seu comportament i la seva ocupació de l'espai, especialment a partir de la nit. Ja els veïns que tenim places, doncs, ja assumim que caps de setmana i a l'estiu i tot això són espais d'ús intensiu, però a partir d'unes certes hores també s'hauria d'intentar garantir que, la, doncs, que el descans del veí doncs, sigui possible. I ja està. Moltes gràcies. Ara... Les contestes, llavors continuarem les preguntes per aquí. Bueno, Sònia, et responc respecte al procés participatiu. Vaja, no ho sé, en totes les reformes de carrers que fem i d'espais, més o menys fem sempre el mateix format de consulta o d'informació. Es fa un preprojecte per part de
per part de l'Ajuntament i llavors s'exposa públicament amb consulta i participació, es recullen una mica les, no, les esmenes que s'han generat, es torna a presentar sobre els veïns també que han estat convocats via cartells de la zona i via correu electrònic, si estan inscrits en el Consell de Barri o si estan en algun espai de participació ja formal. En aquest cas ho vam fer igualment, o sigui, vam encartellar tota la zona. Si vostès, bueno, si tu, et puc tractar de tu, no? Si tu ets del carrer Concòrdia, en principi hi havia un cartell que anunciava això. En tot cas, també es va fer, com ha explicat la Carolina, tot el procés d'informació i consulta a raons públiques, i podem estar d'acord que hem de millorar els processos de participació en els processos urbanístics. També és cert que l'urbanisme a la ciutat també té uns límits en el sentit de que els materials que s'utilitzen, tant com són bancs, en fi, els materials de superfície, els arbres, inclús els arbres que es posen i tal, és algo que els districtes no podem decidir tampoc. La disposició de l'espai sí que més o menys ho podem decidir, però bueno, una qüestió de mobilitat, hi ha una qüestió de quins recursos, o sigui, materials urbanitzables o per urbanitzar s'utilitzen, que es venen marcats una mica pel conjunt de l'homogeneïtat, diguéssim, de la ciutat. No? Hi ha una sèrie de faroles, en fi, vull dir, aquests són els límits. En el cas de Rades i Concòrdia, bueno, ens ho explicaria millor el director de llicències, però el que sí que és segur és que no hi haurà a Concòrdia, encara que sigui plataforma única, no hi haurà cap terrassa, no hi pot haver cap terrassa, en el sentit de que s'ha disposat de tal manera la urbanització proposada per aquest espai en què no s'hi poden instal·lar terrasses, perquè les terrasses han de respectar una sèrie, diguéssim, de distàncies. Bueno, això, si cas, el Miquel Àngel, no, que s'està fent el projecte, ens ho pot explicar millor. Miquel Àngel Valdueza és el director de llicències i obres del districte. I per tant, nosaltres assegurem que amb l'urbanització que fem no s'hi pot posar cap terrassa a tot Concòrdia, evidentment no es pot posar cap terrassa a Rades, i òbviament com que no urbanitzem la plaça del Setge, no es podrà posar cap terrassa a la plaça del Setge. Per tant, la continuïtat en aquest sentit de Carrer Blai, en el que tu indicaves, no es produirà en el sentit d'obertura de terrasses. Bars es poden obrir, però s'hauran de regir el que marca el pla d'usos del Poble Sec que vam aprovar durant l'any passat i que ens permet protegir, ens permet definir quina és la quantitat de bars, restaurants, espais o locals de pública concurrència es poden obrir en aquest barri. Per sort es va poder aprovar amb el suport de grups i de l'impuls del govern anterior en el que es va elaborar, en la participació, amb l'altíssima participació per part de veïns i veïnes implicades al barri, que van, no, definir i dibuixar finalment un pla d'usos força, diguéssim, força defensor dels drets dels veïns i del descans, per tant, bastant restrictiu amb l'obertura de bars, i que calculem que amb Rades i Concòrdia es poden obrir, aplicant el pla d'usos, 4 locals. Val? Era així? No? 6? 5? I per tant, Rades i Concòrdia eren... Per distància, però més o menys vam calcular que per distància podien sortir en el global un en Rades i 4 en Concòrdia, val? En el conjunt del carrer. D'acord? Si cas, especificacions més tècniques li deixo al Miquel Àngel, si creus que les pots donar o les vols donar. Sí? No, jo volia afegir que, a part de tot això que ha explicat el Xavi, quan vam començar a elaborar el projecte no vam partir de zero, perquè en raons públiques havia fet tot un estudi participatiu al barri de com hauria de ser el carrer Concòrdia. Nosaltres vam fer una reunió amb raons públiques, ells havien fet un estudi de la plaça i el carrer Concòrdia, i diguem-ne que la proposta que presenten del carrer Concòrdia va en sintonia. I el carrer Rades, l'única cosa que hem fet després d'un feix així de queixes per al mal estat de les voreres, i que són molt estretes, és un projecte molt, molt senzillet, que és ampliar les voreres perquè siguin accessibles i que compleixin amb el codi d'accessibilitat. A partir d'aquí, evidentment, sembla que vens al Poble Sec a sortir la paraula Blai. El disseny que s'ha fet del carrer Concòrdia no és com el de Blai, és un carrer que passaran els cotxes,
excepte amb el tram superior del taller mecànic que hi ha fins al carrer de dalt, que queda tallat, perquè és una mena de plaça i serà tot una plaça, i per tant els cotxes passaran, i l'espai que queda com a vorera, encara que sigui plataforma única, té unes mides inferiors a les que per l'ordenança actual de terrasses podrien posar terrasses. No, no, és que jo crec que no m'heu entès. No toquem la sortida al paral·lel. No toquem la sortida. Sí, jo crec que ho han explicat elles perfectament. Després de tot el debat hem decidit apartar la plaça, ho deixem igual, per tant no toquem mobilitat, no toquem sortida al paral·lel, i en tot cas en un futur ja s'obrirà el debat si s'ha de fer o no s'ha de fer o com s'ha de fer. Bé, el tema de la sala del dia 5 d'abril que tenim, ara no et veig, Jordi. Sí, ho hem dit, estàvem veient ara si n'hi havia disponibilitat aquí, jo crec que té tot el sentit, o sigui que busquem una sala al Poble Sec, si no potser que ens cediu l'espai del Palau de la Premsa i ho fem allà, i allà posem unes cadiretes si no tenim un altre espai, però té tot el sentit fer-ho al Poble Sec i vaja, que ens ho mirem. Això deia, dic que si no, sí, em sembla molt bona idea més. Això no és un tema d'un equipament o un altre, sinó que al pensar-ho a llarg termini entren tant les sinergies que puguin haver amb equipaments privats, per exemple, perquè moltes vegades també quan estudiem les mancances que n'hi ha d'equipaments de gent gran, doncs pot haver-hi una fundació privada que doni un servei determinat, i per tant no em referia tant a veure els espais d'inversió pública, sinó a veure'ls tots, i això vol dir també educació, salut, no? I ho deia d'equipaments, parlava amb el sentit en el sentit més ampli de la paraula, i per tant això, fer l'aclaració, veure que en aquest procés podem seguir treballant els temes que més urgència tinguin, que això no paralitza, però això sí que ens dona una eina a llarg termini de saber què esperem, i això ens ajuda també a l'hora de prioritzar les inversions, que moltes vegades doncs, inicia mandat i ara, i quina és la prioritat? No, tinguem un full de ruta consensuat, treballant en profunditat, però això no treu que puguem anar fent altres processos paral·lels, com els que ja estaven més avançats, i per això també he volgut remarcar el procés de la comissió de la que formes part i en qui hem tingut oportunitat de parlar alguna vegada. La senyora Dolors ens comentava el tema d'Endesa, Fontrodona. Entenc que existeix una reclamació formal per part de l'Associació de Veïns. Jo li agrairia si ara al Josep li pots agafar les dades per intentar recolzar des de l'Ajuntament. Cert, vostè mateixa ho deia, és una empresa privada, però també si nosaltres ens interessem pel tema des de l'Ajuntament, doncs fem pressió. A vegades ni tan sols nosaltres ens en sortim amb problemes, ara m'estaven recordant del carrer Mèxic, del semàfor o d'altres problemes que hem tingut, o sigui que és supercomplexa i tens aquesta sensació d'opacitat moltes vegades de que no hi ha ningú a l'altra banda, això passa amb empreses també de telefonia, però Endesa. Però sí que podem posar-nos del vostre costat amb la reclamació formal, o fem una altra, o recolzem, o ens interessem i fem pressió, que això sí que ho podem fer, i òbviament ens hem d'interessar per aquest tema que plantejaves. Bueno, la intervenció de l'Agustí, n'agafo dues idees. Una és la de l'aparcament. L'aparcament, òbviament, també en el model de ciutat ens hem de plantejar. Això no vol dir que volem tancar el Poble Sec. De fet, no crec que això sigui el que estem plantejant, i aquesta repensar com anem perdent places d'aparcament per guanyar espai per vianants, per guanyar espai per les bicis, per guanyar espais pel carret de quan vaig amb el nen, a la nena o quan vaig a comprar. O sigui, aquests equilibris no significa que de sobte desapareixen els cotxes. Això no ho hem dit mai, ni hem fet una guerra als cotxes. Això vol dir que ens hem de replantejar tenir una ciutat on es pugui viure, on es pugui gaudir, on els nivells de contaminació no atentin contra la salut, i on ens plantegem una ciutat doncs una mica més verda, amb més espai per vianants, treballant per carrils bici, fent certes apostes. El que no podem tampoc ara mateix plantejar és anar tancant carrils de circulació, perquè ara mateix no estem preparats. S'estan fent polítiques de reducció de trànsit, s'estan fent polítiques d'ampliar el carril bici, carrils segurs, de certa amplada, treballant amb les entitats que són de
ciclistes, però la idea no és ara mateix fer, vaja, un, ni tancar el Poble Sec ni res semblant. Jo confio molt, i sempre ho dic, amb l'actuació de la Guàrdia Urbana i, per tant, defensar absolutament l'actuació i la necessitat de priorització que tenen. No desconfio absolutament res en el que em diuen i el que treballem conjuntament, com tota la part del funcionariat, com tot l'equip que són del districte de Sants Montjuïc i encara amb moltes més dificultats l'equip de la Guàrdia Urbana per la feina i la tasca que fan. Total confiança i total seguiment, que al final és part de l'equip i nosaltres anem donant seguiment i decidint. Preguntaven número de persones, no he parlat de número d'hores, perquè la plantilla entra com a funcionaris a través de concurs, i, o sigui, a través d'apertura de places, i això es farà l'any que ve. Nosaltres el que fem ara és ampliar el número d'hores que potser venen agents de Ciutat Vella o venen agents de... Això és el que ha d'estudiar el CAP de Guàrdia Urbana, i això no li puc dir ni li haig de dir jo. Aquest és un tema que decideixen a la interna. Sobre el tema de si ens veiem o no ens veiem, jo crec que no haig d'entrar. Amb la Noemí ens vam veure i vam decidir, doncs vam agafar una tarda, vam començar amb l'institut, ens vam reunir amb l'institut, després vam passar amb la Unió, vam passejar per tots els carrers on vam pensar que n'hi havia certs temes, vam fer fotos, vaig passar lo del tema de l'espai davant d'Endesa, mira, parlant d'Endesa, no? L'anterior fix Endesa, vam fer fotos, ho vam passar per sis jardins, em comprometo a seguir insistint, demà mateix torno a escriure al responsable amb qui ens vam comunicar, perquè realment era un tema que ens preocupa, un tema de salubritat i de neteja bastant greu, i per tant aquí insistir amb la brutícia i comptar amb aquest acompanyament veïnal, que és molt important, això és cert. Són vuit barris, tenim diverses responsabilitats dins de l'Ajuntament, sabeu que no tenim un govern ampli de majories i per tant tenim diverses responsabilitats. I aquí fa encara més important que veïns i veïnes, com aquell cas la Noemí, em digués, anem a visitar aquest espai, t'acompanyo aquí, anem allà, després vam quedar amb veïns de la següent entitat, després a la següent, després vam anar a visitar un equipament i intentem tenir presència al màxim als barris, sobretot perquè aquest districte és molt exigent i té molta vida i moltes necessitats, i intentem fer-ho de la millor manera, però sempre agrair que aquest acompanyament veïnal ens ho fa més fàcil per seguir pressionant. El Víctor comentava algun tema, si és cert que hem parlat de... N'hi ha ludoteca al primer pis, intentarem a partir d'ara, anem reiterant també perquè us animeu i si us pot ajudar, doncs també tenir un espai on deixar nens i nenes durant el moment de participació, que també, com sabeu, intentem que siguin unes hores determinades per ajudar a la conciliació, que el Víctor avui ens està demostrant que és tota l'hora. Doncs comentar, sí, hem parlat de convivència, hem parlat d'algunes mesures en específic, molt concentrada a places. Jo agrairia en aquest carrer que es marqui específicament sortidor i els problemes efectius. Aquí es pregunten, són tres preguntes senzilles, però avui estàvem agafant també aquestes idees. Al Poble Sec plantejàvem que a més de les estratègies amb agents cívics, ara no et torno a explicar la mesura, si vols a l'acabar t'explico una mica com s'ha plantejat, però sí la necessitat també d'incorporar mediadors especialitzats en temes d'interculturalitat per la realitat que té aquest barri, perquè és més fàcil també dialogar i entendre, no?, i arribar a consensos entenent la perspectiva de l'altre. No sé si és el cas de sortidor, en tot cas tenim a omplir-ho i si vols comentem una mica més en profunditat la mesura. I ja estaria aquest torn. Una qüestió relativa al que comentava la Sònia, que no he respost, que és el tema de gentrificació. Evidentment és un tema molt complex en el que jo crec que no ens hauríem de circunscriure només en la qüestió de la millora urbana. La millora urbana pot portar o pot comportar efectes de gentrificació, però no és l'única causa, i això ho sabem ben bé al Poble Sec, perquè la gentrificació al Poble Sec fa molt temps que ha engegat, no és una qüestió tampoc nova, potser aquesta paraula comença a ser actualment més freqüent entre totes les converses que tenim, d'una forma, no?, que ha sortit de l'acadèmia i els carrers, diguéssim, i el coneixement popular l'ha començat a utilitzar de forma més generalitzada, però la gentrificació és la substitució d'una població, no?, autòctona, no autòctona, però vull dir la població que viu en un determinat territori per un altre que arriba amb una condició econòmica superior a la que hi havia, no? I això es pot produir per diverses raons, és molt, diguéssim, hi ha tota una teoria, tota una teorificació d'aquesta qüestió,
I els fronts són molts, els fronts oberts, diguéssim, en aquesta pujada de preus són diversos. La millora de l'espai públic pot ser una raó en un territori determinat, però en el cas de Poble Sec, concretament, diguéssim que parlem d'un llarg període de gentrificació més enllà de les millores urbanes que s'hi han dut a terme. I bueno, aquí estem davant d'una situació a la Barcelona en concret i en el cas del barri del Poble Sec doncs molt, molt complexa, en el sentit de que hi ha una gran, un focus, diguéssim, d'inversió en territoris com Ciutat Vella, com Poble Sec, que estan en una ubicació privilegiada segons els interessos també de que serien dels fons d'inversió immobiliaris i tal, que treballen d'una forma molt, molt, molt especulativa i sense cap tipus de miraments, i sota aquest procés global, diguéssim, no? Perquè estaríem vinculats a un procés global econòmicament, diguéssim, que els fons globals ataquen, podríem dir inclús, no? En termes així agressius, no? Ataquen el que és la ciutat de Barcelona en aquest cas i sobre un dret principal, no? Que és el dret a la vivenda, i per tant és un tema molt greu i que ens hem de trobar totes, la gent mobilitzada, els veïns mobilitzats i les administracions intentant trobar el màxim nombre d'eines possibles perquè això no es doni. Ens emplacem, però, a l'espai que comentava abans la regidora i que ens comprometem aquí, que és a dir, trobar un foro en el que ens puguem trobar aquí al barri Poble Sec, entitats, veïns preocupats, mobilitzats i administració perquè puguem fer un front comú en aquesta qüestió. Sí, m'he deixat de contestar el senyor Josep Ramos, entenc que era una pregunta retòrica i per tant no, tampoc m'allargaré. Si he reflexionat sobre, jo tinc òbviament la meva percepció, no va marxar la meitat de veïns que n'hi havia al Consell de Barri, no estàvem uns quants, va marxar un sector determinat de veïns i veïnes de la plaça Navas, que no li va agradar, òbviament, el meu punt de vista, com tampoc els hi ha agradat que diguem que no, per exemple, mesures com les càmeres de seguretat o que tinguem una percepció específica de l'espai públic i de com s'ha de treballar. Crec que és lícit tenir debats oberts. En aquell dia, en aquell Consell de Barri, n'hi havia un punt específic i un torn obert de paraules. Avui tenim un torn obert de paraules i esteu parlant. Jo això crec que qualsevol que participi en els Consells de Barri nostres sap que arriba un punt on es pot intervenir i n'hi ha punts de vegades que sobre un tema específic. Doncs en aquell moment n'hi havia un punt d'un tema específic, es va obrir un altre tema i vam emplaçar al final de la reunió. Van decidir no quedar-se i òbviament tenen i teniu tot el dret a estar-hi o no estar-hi i tots i totes sou benvingudes i en aquí dir-ho que quan n'hi ha dissens i quan n'hi ha consens crec que és positiu poder parlar i que us quedeu i que aquests espais valguin la pena quedar-se també fins a altes hores i deixar de fer unes coses per fer-ne unes altres. Bé, no, són les 8:15. Tenim que anar, sisplau, no, ara anem per aquesta banda d'aquí, a vosaltres ja ho veurem. Intentem ser ràpids perquè tothom té ganes de marxar a sopar, sisplau. Bueno, aviam si poc temps, ara, però quan fem la pregunta és fem la pregunta i ja està, no expliquem el perquè de la pregunta perquè si no ens anem en això. A partir d'aquí, sí, a partir d'aquí cap allà. Hola, bona tarda. Em dic Pilar i soc veïna del carrer Puríssima Concepció. A part dels veïns que vivim al carrer estem molt preocupats perquè s'ha parlat aquí de la plaça Margarida Xirgu i com s'ha una mica de redefinir, però just per sota en aquests moments hi ha un campament de gitanos romanesos que està interrompent bastant la vida del carrer amb tot el que us podeu pensar i més perquè fan les seves necessitats en un descampat Puríssima Concepció, just a sota de la plaça Margarida Xirgo. Realment, com a veïns, estem escandalitzats. Jo he fet una instància per internet i se m'ha dit que si no, a nivell judicial, no es dicta que se'ls pot fer fora, l'Ajuntament no els pot fer fora, encara que el solar és d'ell. Llavors, no ho entenc perquè no és un habitatge, és un solar. Llavors, la resposta que se'm va donar per internet, per això estic avui aquí, que és la primera vegada que vinc, no em va quedar clar ni l'ús que es vol fer d'aquest solar en el futur, ni com és possible que en un barri com el Poble Sec, a ple centre de Barcelona, pugui haver en aquests moments un campament
de gitanos, no tenen ni barraques, tenen tendes de campanya, fan les seves necessitats al carrer, han augmentat els robatoris des que estan ells, al meu marit li han robat la bicicleta, està denunciat, i a més veïns els hi han passat coses. És una cosa objectiva, no és una cosa que m'inventi i no és un tema de que jo li tingui especial ràbia, de veritat que no, però és una cosa que tenim en un carrer que està a la part de dalt del Poble Sec, que de vegades sembla que el Poble Sec doncs és més la part de baix i també existeix la part més del nord. Gràcies. Llavors, volia donar una pregunta a aquesta senyora que està molt preocupada per si pot desaparèixer l'autobús al número 55. Que li poguéssiu donar també resposta, gràcies. D'acord, allà darrere, sisplau, i anem cap aquí. Hola. Breus, sisplau, breus. Jo volia parlar de la mateixa cosa, solament afegir que aquest terreny, aquest solar, normalment s'havia obert un concurs de projectes per fer alguna cosa per tothom i no sabem per què es va parar i el cartell continua al mateix lloc i mai ha passat res. Gràcies. Moltes gràcies per la brevetat. Siguem així? Sí. Hola, bona tarda. El meu nom és Xavier García. Tinc un petit comerç en el carrer Elcano i voldria saber perquè quan es va començar a fer la remodelació dels carrers, que es van eixamplar, van deixar una part que es podien aparcar cotxes ja a l'altra banda, no, i així alternativament. Jo fa uns 12 anys vaig anar a l'Ajuntament de Barri, allà al Fontcoberta, i em van dir que la remodelació del carrer Elcano era imminent, d'això fa 12 anys. O sigui, bueno, es veu que no va ser massa imminent. Si sabeu alguna cosa, sisplau, em contesteu. Gràcies. Gràcies. Per allà darrere ningú, doncs anem acostant-se cap aquí. Sí. Aquí? Un moment, que hi ha. Hola, soy Montse Pinín, venía a ver me preocupaba fundamentalmente lo de la peatonalización de la plaza, pero ya me ha quedado claro que no, porque no sabía cómo íbamos a salir de aquí de Poble Sec con el coche. Bueno, y entonces quiero aprovechar la situación, a la ocasión, para hablar, igual que hablé en el último Consejo de Barrio, como ha dicho otra chica anteriormente, de la parte norte de Poble Sec, que no se acuerda nadie. Yo hablo de las calles Sancho Marraco, calle La Palma, calle San Isidra. Son calles, las tres calles sin salida a vehículos. Aquí precisamente se puede aprovechar para hacer estas plataformas, para quitar los coches, no sé, se puede hacer algo más y en las calles que tienen salida hacia el Paralel y hacia el Eixample dejarlas tal como están. Creo que somos la única escalera que hay entre Sancho Marraco y La Palma, creo que debe ser la única escalera de todo Poble Sec que está sin reformar. O sea, por favor, que hagan algo en la parte, porque son calles que ya son, entre comillas, feas de por sí en el sentido de que no tienen salida a vehículos, tienen poco de esto, pues un poquito más arregladitas, algunos árboles, unas macetas, algo que nos quiten los postes de madera con la luz. Y esto es feísimo, es que parece, vamos, ¿vale? Muchas gracias. Gracias. ¿Acostad? ¿Quién ves por aquí? Sí. Ah, y el autobús 55, pero ya lo han dicho. Sí, bueno, si son cosas repetitivas, no, porque es contestarán igual. Que no es canvia el 55, ni es toca el 55, eh? A veure, la meva intervenció és pel tema... Rosa Flix. És pel tema dels espais públics i les millores urbanes. Jo tinc una mica la sensació que això del tema del carrer Rades Concòrdia em recorda una mica el tema de la Diagonal, quan es va fer el referèndum aquell i es va decidir que no. Una mica la sensació que em dona és això, que no sé quins són els mitjans de comunicació amb el barri, però diria que no funcionen, no ho sé. I per altra banda, la meva reflexió anava encaminada a comentar que potser més que buscar nous espais, doncs cuidar els que ja tenim o intentar millorar-los. I en aquest aspecte voldria fer referència a la plaça del sortidor aquesta, que en un moment donat fa molts anys es va convertir en un aparcament i per mi va perdre tota la gràcia que tenia. No vull dir ara que es tregui l'aparcament, però potser els accessos a l'aparcament es podria mirar de treure'ls del mig de la plaça i ficar-los en un costat, com s'ha fet a la plaça de les Taves. No sé, una mica, perquè la meva reflexió bàsicament és aquesta, que
potser els veïns tenim unes inquietuds respecte a la millora dels espais públics i no sabem com fer-les arribar. Moltes gràcies. Per aquí hi ha alguna pregunta més? Aquí davant, aquestes vosaltres tres, i sí. En portarem 8 i contestarem i acabarem el segon juntó. Sí. Brevetat, sisplau, brevetat. Jo voldria dir tres coses. Pilar Corcoll, visc al carrer Font Honrada. Primer, la qüestió del Palau de la Premsa. Bueno, jo no vaig, en el moment que es demanava, no vaig opinar, però jo volia dir una cosa molt important que el barri fa falta, i és un lloc per estudiar la gent jove o la gent que va a la universitat, i que el barri són pisos molt petits i no té espai a casa seva, que hi pensem amb això. Vull dir que, perdoneu per no haver-ho dit al seu moment. L'altra cosa és la plaça del Setge, ja ho dic que no es farà de moment pietonal, però jo volia dir, a part de demanar, de tenir en compte l'opinió dels veïns que no volen el banc, sisplau que tinguem en compte els veïns que som fermament defensors dels bancs, per la gent gran i per tothom que estigui cansat i necessiti sentar-se i el que sigui. I l'altra cosa és... No, bancs. I l'altra cosa és la qüestió de les voreres. Si es fa vorera, tingueu en compte la gent cega. Tinguem en compte que ara a Barcelona es fan coses com el Passeig de Gràcia i moltes. L'altre dia hi va haver una protesta a davant del Palau Robert demanant un Passeig de Gràcia, segur. O sigui, perquè la gent cega, amb poca visibilitat, no veu si està al carrer o està la vorera. I això no vol dir que s'hagi de destruir, vol dir que s'ha de posar uns senyals acústics. Ells ho saben molt bé, això. Gràcies. Hola, bona tarda. A Matilde Roca, del carrer Magallanes. Resulta que el carrer Magallanes, el tros que jo visc, és molt ample, és dels més amples del poble sec. I allò s'ha convertit en un pipicant. I a part d'això, un menjador de coloms i cotorres. Però a part d'això, és que resulta que la dona de la neteja de l'escala tira aigua perquè està tot ple d'orins i passa l'altre dia un guàrdia urbà i l'amenaça que li posarà una multa. No m'ho explico, o sigui que si neteja es multa l'Ajuntament, però si multes no. Aviam que m'ho expliqui això, sisplau. Moltes gràcies. Vostè, ràpid i contestarem i llavors hi ha el següent. Vale. Jo em dic Maria Teresa Salvat, soc del carrer Roser i bueno, per no fer-me pesada em reivindico amb el que vaig reclamar l'altra vegada sobre la treta dels autobusos que ens han fet i la placeta del Molino, que allò està, els rajoles ballen, avui mateix i passat hi ha una reixeta que està ensorrada, els escorcells dels arbres, allà la gent hi fica els peus, hauríeu de cobrir-ho, i bueno, ja dic, dels autobusos. Després també, el tema aquest de les curses, a veure, ara va haver-hi la de la Marató, quan no la de la Mercè, quan no la del Corte Inglés, tallen, treuen els autobusos, prou malament que ja van, que a sobre cada cop col·lapsin una ciutat perquè hi ha una carrera. I no sé, podríem donar voltes per l'estadi o però que no molestin, no? No és normal que col·lapsin tota la ciutat per una cursa. Llavors també vull preguntar, aquell edifici que està acabat de fa molts anys, que està al carrer Nou de la Rambla Paral·lel, davant de l'Apolo, perquè m'entengueu, què és allò? Està tancat, inclús hi ha una llum encesa a dintre, però no sé allò de què pot servir. I per últim també voldria dir que abans heu dit que hi ha uns espais municipals que no sabeu què d'allò i tema d'habitatge. A veure, penseu una miqueta en la gent gran del poble sec i veig si feu uns pisos amb, no sé, amb uns preus assequibles pels jubilats. I a veure, jo mateixa, mira, el mes que ve faré 72 anys, porto operacions de genolls i estic en un 6è sense ascensor. A veure si penseu, si hi ha espais municipals, si pugueu fer unes vivendes adaptades per a la gent que no volem anar encara en residència, que encara estem aptes, i ja està, això és tot. I, bueno, i em reivindico amb això, que això ja ho reclamo de 2 anys. Qui més? De moment, ara parem aquí, el que hi ha de les preguntes d'aquí, contestem les 7 o 8 preguntes que n'hi ha. Sí, començo i això és a la banda. Bueno, agrair tots els comentaris, opinions i temes que han anat sortint. Alguns jo crec que són opinions, no? que recollim o doncs, avisos d'on hem de posar les prioritats i on s'ha de seguir treballant. Prenem nota dels més detallats. És molt bo que vinguis, Miquel,
perquè així directament, ara li he dit, ja a Molino de Mà, i així ja ens estalviem les distàncies, i ja fa consells de barri, oi? Ja fan consells de barri. I inclús hi ha uns vídeos que surto jo parlant. Exactament el mateix. I dos anys, és que al Miquel no li havia arribat, però avui ja li ha quedat. Claro i meridiano, espero que el vegis. Sobre l'equipament que n'hi ha al davant de l'Apolo, aquesta és una residència, bueno, havia de ser una residència, és titularitat privada, nosaltres ens hem interessat diverses vegades, però estan esperant un concert que no arriba. I per tant, el que sabem és que té la qualificació d'equipament, perquè també doncs, en un moment donat vam veure si això pogués ser habitatge o si això... Bueno, de moment, si és cert, és terrible que tinguem tots aquests metres quadrats destinats a un equipament tancat, però com deia, és privat, ens anem apropant, a veure si n'hi ha alguna manera de treballar-ho. Sobre el tema de rehabilitació a l'habitatge, ja no només que ens hem d'anar adaptats, sinó que puguem reformar, i aquí l'oficina d'habitatge li pot informar a la comunitat de veïns de les subvencions també per anar rehabilitant. És lloguer. Bueno, però la mateixa comunitat de propietaris, que segur, exacte, demanar es pot demanar igualment, sent de lloguer. El tema és que des de l'oficina d'habitatge també li poden donar, bueno, ho dic també en general, no? De quins són els ajuts que n'hi ha en la rehabilitació, no només per ascensor, però ha sortit el tema que plantejava Roser i volia aprofitar. Lo de les curses és un tema aquí, a Font de la Guanya, ahir sortia a la Marina, intentem reduir, i és una lluita terrible amb esdeveniments de ciutat, les activitats que es fan a Montjuïc, aquestes encara que són esportives, i pues, bueno, clar, té la lògica, que a Montjuïc tothom vol fer... El que passa que té afectacions en el trànsit, dona moltes molèsties, algunes són d'horaris més molestos, intentem treballar amb això, però és cert que la crida que té la muntanya de Montjuïc i les possibilitats que dona no les donen altres espais de ciutat. Però si intentem de veritat tot el que puguem, de fet ja entre regidors, no? Això pel fòrum, això per tal, i ens agafem aquest mena de reptes d'anar reduint les activitats a Montjuïc. Sobre el tema de neteja, sobretot que quedi molt clar, les ordenances no ens permeten tirar productes, es pot tirar aigua, es pot llançar aigua, el que no es pot tirar és aigua en lleixiu o aigua en productes, bàsicament perquè jo voldré passejar amb la meva nena i la meva nena encara no camina i posa les mans a terra. Però sobre la... No fem diàleg, només li comentava de tema del que li va dir a la gent de la Guàrdia Urbana, era sobre una ordenança en particular que no permet tirar la via pública, depèn de quins productes, i per això doncs, els agents de neteja, però igualment m'apunto que tenen un problema amb Magallanes i ens ho portem. Volia fer aquest específic perquè a més recordo un consell de barri a les Corts, que va haver-hi molt de... Hi havia una demanda de, i això com funciona? I jo què puc tirar a la via pública? I recordo el debat, realment això està regulat i suposo que l'avís anava per aquí. Si es necessita més neteja, som nosaltres els que hem d'encarregar la via pública. I per tant, és responsabilitat nostra. Palau de la Premsa, sobre idees no estem tard, perquè n'hi ha una comissió que està treballant, està liderant el tema, està recollint, vaja, tenen molt avançat. Passa que és cert que n'hi ha moltes demandes, no tot anirà al Palau de la Premsa. Haurem de veure aquestes necessitats com anem donant seguiment, però tampoc posem tota l'expectativa al Palau de la Premsa perquè no tindrem espai per tot, no? I això ho hem comentat amb el Jordi i amb altres companys que estan tirant endavant. El tema d'aparcament sí, aparcament no, cotxes sí, cotxes no, bancs sí, bancs no, com veieu no n'hi ha consens, n'hi ha molts punts de vista diferents, igual que passa amb els lavabos públics. N'hi ha persones que et diuen i et venen amb una problemàtica de salut, jo és que tinc incontinència, jo tinc un problema de pròstata, jo tinc un problema tal i jo vull a la via pública. Quan planteges això et diuen, bueno, és que això té unes conseqüències. Els bancs igual, n'hi ha gent gran que diu jo no puc caminar més de X metres seguits, necessito bancs per seure'm, i n'hi ha qui et diu no, perquè... Doncs això són els equilibris que hem d'anar fent i que hem d'intentar arribar doncs, a aquests equilibris i consensos que no són fàcils i intentar al final tenir una via pública que ens serveixi a la majoria i no a una minoria, que sigui inclusiva i sobretot molt el comentari sobre les persones cegues i el que ha passat a Passeig de Gràcia,
que al final no tenen i no diferencien la part on passen cotxes i per tant que és molt perillós. Jo, vaja, tot això ho intentem tenir molt en compte i som un districte que històricament els temes de diversitat funcional ho ha tingut molt en compte. El bus 55 no tindrà cap afectació, no afecta pas al Poble Sec, per tant, no, de fet al Poble Sec no li afecta la nova xarxa d'autobús. Bueno, ens han tret el 20, el 24. El D20? 64. No. Bueno, ara explica la Carolina més en detall i el Xavi explica el del solar de la punyada. Sí, com em comentava la regidora, el 55 al pas pel Poble Sec no hi ha cap intenció de mover-lo, sí, que sisplau. Sé que corre aquest rumor des de fa mesos, no sé d'on ha sortit, però el pas del 55 pel Poble Sec no es mou. És veritat que quan van fer tot... Bueno, no ho he dit jo tampoc, ho diu la TMB. El cas és que quan van fer tot el procés de Rades i Concòrdia ens plantejàvem si canviava una parada de lloc. Això és tot el tema. Ens pensàvem si canviava una parada de lloc. Aquest és tot, el tema del 55 al pas pel Poble Sec. Tinc dos temes curtes que m'ha demanat la regidora contestar. Primer, la senyora de Sánchez Marraco. Perdó, Sancho Marraco, tinc el seu mail de novembre amunt la taula. A vegades l'urgent ens impedeix anar més ràpid amb l'important. Ho tenim molt present, tenim el compromís d'anar a visitar aquests tres carrers amb Miquel Àngel Valdueza, que és el cap de llicències del districte, per parlar amb el veïnat. Tot i que els conec bé, perquè sóc d'aquí del barri i sé l'estat en el que estan tots aquests carrers que estan tancats al tràfic, que són cul de sac. Ha demanat també un senyor sobre el carrer Elcano, i en general sobre les reformes de carrers. Nosaltres el que fem a principi de cada mandat és una llista de carrers que estan en mal estat, que ens ve ja donada d'abans, o sigui, són carrers que tenen moltes queixes des de fa molt de temps, i fem una priorització. I segons anem tenint diners, anem agafant el primer projecte que està en la primera llista de prioritat. Al Poble Sec no només està el tema del Cano, està el tema del carrer Ricard, que també presenta moltes queixes. A la part baixa, no ens oblidem perquè està a la part baixa del Poble Sec, estan els carrers Mata i Piqué en molt mal estat. Llavors, el que tenim és tota una sèrie de carrers, no tenim diners per fer-los tots a la vegada, i a més col·lapsaríem el barri completament, ja tenim prou problemes de tràfic. Llavors anem fent un darrere de l'altre segons tenim disponibilitat pressupostària. I el carrer Cano efectivament està a la llista. El carrer Puríssima ho contestarà el... Sí, respecte al solar de la... Bueno, conegut també com solar de la Puri, no? Val. Bueno, farem un aclariment, no?, junt amb el... Que no, tu tens Pilar i ell... Bueno, en fi, amb el noi que tens a darrere, val? Val, aquest, primer aclarirem que aquest solar, efectivament, quan nosaltres vam arribar al govern, estava en un procés de ser inclòs en el que se'n diu Solars Buits, era un projecte que es diu Solars Buits. També teníem sobre la taula un escrit per part de les entitats i col·lectius que en feien ús, doncs diguem que no s'inclogués aquest solar dins del concurs de Solars Buits, perquè ja s'hi estava fent un ús veïnal i l'objectiu del projecte Solars Buits és aquells solars que estan buits, pròpiament dit, es puguin ser utilitzats i per tant enteníem que una carta de petició per part de veïns i veïnes vinculades al territori i al barri, suportada per diverses entitats del Poble Sec, que dient que efectivament allà s'estaven fent activitats, doncs feia que apartéssim aquest projecte del concurs aquest de Solars Buits, no? Actualment sí que és cert que estem veient que l'activitat en aquest solar veïnalment, diguéssim, s'ha reduït, no hi ha tanta activitat i per tant entenem que potser li hem de donar una volta en algun altre projecte o veure si les entitats s'hi volen tornar a animar o trobar d'altres entitats que en vulguin fer ús. I pel que fa pròpiament a l'assentament que comentava, doncs sí, efectivament tenim un assentament, com tenim assentaments a d'altres llocs de la ciutat. És una problemàtica molt complexa perquè normalment són col·lectius que no s'acullen a cap dels serveis que ofereix l'Ajuntament, serveis socials, a través
de si hi ha algun tipus de possibilitat de recursos habitacionals, albergs dels existents. En fi, bueno, és un col·lectiu que viu d'una determinada manera i que el que és els recursos que actualment ofereix l'Ajuntament no responen a les seues necessitats o a la seva forma d'entendre la vida. I les seues possibilitats econòmiques, òbviament, no? Estem parlant d'unes situacions d'extrema vulnerabilitat, però que els recursos que ofereix l'Ajuntament fins en aquests moments no els donen solució en la seva situació. Més enllà d'això, la qüestió és, nosaltres vam fer una intermediació amb els serveis socials, amb el SIS, que és el servei d'intermediació, i també, bueno, amb els recursos que tenim a l'Ajuntament per anar a aquests espais. Els allí ocupants, aquell solar, repeteixo, és municipal, els allí ocupants van dir que no volien abandonar el lloc on estaven. També és cert que part dels veïns, una part de veïns de la zona van intermediar en el sentit d'estar donant suport a que si els treiem d'allí, en fi, és cert, si els treiem d'allí els desplacem a una altra banda. Això és una realitat que tenim, perquè els recursos que tenim no s'accepten per part d'aquests col·lectius, i per tant estem desplaçant col·lectius. El que sí que és cert, que la política de l'Ajuntament és no perpetuar assentaments, no podem tampoc permetre la perpetuació d'assentaments. El que estem fent ara és un procés judicial per poder buidar el solar. Esperem que arribi abans de l'estiu i per tant ells també, nosaltres mantenim contínuament converses amb ells, tant amb els veïns. A vostè li va enviar un correu que li vaig escriure jo mateix. I per tant estem en converses amb els veïns, tant els afectats com els que estan no a favor, però que donen suport a una situació determinada. I esperem que en un període de 2 o 3 mesos pugui sortir la sentència i abans de l'estiu diguéssim, puguem buidar el solar de la Puri i sobretot demanar veïns i entorn, veïns de l'entorn que facin l'ús que inicialment ens havien argumentat i que, bueno, que en fi, que sigui necessari tornar-li a donar aquest dinamisme amb aquell solar. Aquell solar, només per un aclariment, aquell solar està, que em preguntava és que si ha de fer, aquell solar forma part de la peça d'un pla, diguéssim, urbanístic, que afecta també a les cases que hi ha a continuació fins que arribes a Concòrdia, i per tant aquella és una part d'un solar que s'hauria d'utilitzar per, en un moment donat, construir un edifici que pogués rellotjar les persones que estan en els edificis a continuació encara en peu i poder fer el trasllat. Mentrestant és un solar de l'Ajuntament que no té, diguéssim, ús, perquè tampoc té una qualificació urbanística per poder fer res més que no sigui un habitatge de rellotjament. Bé, ara... Ara, com que són ja 3:15 i s'ha de tenir que acabar, aquestes d'aquí 4 últimes preguntes d'aquesta zona d'aquí i acabem les... Sí, bueno, aquí darrere teu, aquella noia, 2, 4 preguntes, sisplau, breu, venim perquè són quasi les 9 i la gent comença a marxar. Molt breu, sisplau. Hola, bueno, me llamo María Ruiz y bueno, no sé bien qué es lo que se quiere hacer con el autobús 55, ya entiendo que no es moverlo, pero a mí me gustaría saber si está previsto o que se pueda plantear que el autobús fuera eléctrico. A mí me retumban los cristales de mi casa cada vez que el autobús da la curva en Aníbal con, creo, de Molers. El Poble-sec son calles estrechas, todo el ruido sube hacia arriba. Y bueno, yo creo que si fuera un autobús de barrio más pequeño, si da cabida para el uso que se hace, o un autobús eléctrico, creo que mejoraríamos mucho el poder dormir por la mañana o por la noche de últimas horas, todo. Gracias. Gracias. Davant. Sí. Hola, sóc en Jaume Ortí, d'Alerta Poble Sec. A veure, vinc a treure el Cristo Gros, que és el tema del carrer Blai. D'entrada, aclarir que se'ns critica molt perquè sembla que Alerta Poble Sec tingui com a obsessió només el carrer Blai i Blesa. No, no és així. El que passa és que creiem que tot el que nosaltres puguem adelantar des d'aquest punt, que és el rovell de l'ou,
es pot fer extensiu a tot el barri. Ara fa poc també vam estar en contacte amb veïns del carrer Parlament, que tenen una problemàtica similar. Aleshores, què passa? Ens han tombat, ens han vingut aquí els amics, aquesta gent tan simpàtica, tan amable i tan agradable, que ens han presentat dos contenciosos administratius, que finalment el jutge ha donat la raó, no sabem per què, és un misteri, a mi m'agradaria veure la sentència, en què es basa. Vale. Aleshores, una altra cosa és que també, si m'ho podeu confirmar, sembla ser que també hi ha un recurs contra el pla d'usos, o sigui que això és una batalla judicial, això és un costum que es veu que ja és tradició a Espanya, vull dir, no m'agrada una cosa, la porto al jutjat, a pesar que estigui recolzat per la majoria. Aleshores, dit això, jo mirant tota la documentació del tema de Blai, etc., jo crec que és que hi ha una peça clau, una peça fonamental, que és on m'agradaria que revisculéssiu, que miréssiu de tirar de veta. I és que, per exemple, he llegit en algun informe que el carrer Blai està qualificat com a carrer predominantment d'ús terciari. Això és mentida. És un carrer predominantment d'ús residencial, perquè hi viu molta gent, la densitat de població és molt alta. I això canviaria totalment les regles del joc, en quant a nivell de sorolls i en quant a tot. O sigui, és com un castell de cartes que agafes la de baix de tot i se't desmunta tot. O sigui, que tota la problemàtica que tenim a Blai, Blesa i altres carrers del poble, carrers, places i també a Barcelona, en molts casos és perquè estan basats en una mentida, estan basats en una qualificació incorrecta. Aleshores, dit això, em sembla que us correspon a vosaltres. Nosaltres ja vam aportar a través de la FAB a tota la documentació que vam trobar, o sigui, vam agafar la sonometria que se'ns va facilitar, una companya nostra d'Alerta Poble Sec la va portar a la Conselleria de Medi Ambient i ens va dir que aquell informe, precisament aquella sonometria no era la més adequada, s'havia de fer millor perquè allò era una cosa molt genèrica, no és específica, és un sonòmetre fixe, quan la cosa s'hauria de mesurar punt per punt. I bé, aleshores, en tot cas, donat que està basat tot en una mentida, jo també us voldria preguntar, en cas de que finalment es fallés a favor d'aquests restauradors tan amables que tiren pel terra les iniciatives dels veïns, si finalment guanyen, què teniu pensat? Perquè jo una de les coses que tinc en ment és dir, mira, s'agafa tot el pla d'usos, es llença les escombraries, es torna a començar de zero i es fan les coses ben fetes des del principi. Però a mi m'agradaria que aquests mateixos que presenten recursos a tort i a dret, que s'animessin també a parlar i que estiguessin aquí presents per dir ho hem fet perquè ho hem cregut correcte i mira, nosaltres la voluntat de la majoria dels veïns, què vols que et digui? Moltes gràcies. O sigui, res més que això i, bueno, no sé, alguna cosa més? Ara, la senyora d'aquí? No, digue'm. Ah, jo on estàs ja? Sí, val. Jo li volia preguntar... El nom, sisplau. Marisa, soc del carrer Blai. Jo li volia preguntar a la regidora si tenen... si vigilen suficientment els pisos turístics. No em refereixo als que estan inscrits, me'n refereixo als que no estan inscrits, perquè jo m'hi trobo cada setmana que la immobiliària del barri em truca dient-me si vull que matassin la casa, si vull vendre la casa, m'obren la porta perquè me'n vagi al carrer, perquè pis que venen, pis que desfan, pis que arreglen i pis que el converteixen en turístic sense estar inscrit. I llavors és la molèstia dels veïns. Res més això. Vale. Bueno, amb això, hi ha alguna paraula demanada més per aquí, però hem dit que amb aquest torn d'aquí acabarien les paraules. Acabem aquestes tres i perquè si no... Bueno, hi ha una rèplica, en tot cas, que hi ha allà, però sisplau, ràpid i tanquem, perquè si no... L'última pregunta, sí, l'última intervenció. No, ja més. Sí, però és... Vale, mi nombre es José Antonio, soy miembro de la Asociación de Bares y Restaurantes de la calle Blai, ¿vale? Decirte o decir a los vecinos que nosotros el contencioso lo pusimos después de instar al distrito o a los políticos, ¿vale?, para que negociáramos y habláramos el tema de las terrazas, tanto con el horario
como el número de terrazas. En ningún momento antes del contencioso se nos atendió las solicitudes. Se puso el contencioso. Una vez puesto el contencioso, se hicieron dos instancias al distrito de mi puño y letra diciendo que nos reuniéramos para tratar el tema de las terrazas, número de terrazas, horarios, mesas. Ninguna de las dos instancias se nos atendió. Personalmente, a un político se le dijo en una mesa que estábamos reunidos: tenemos que hablar, tenemos que negociar, nos tenemos que poner de acuerdo. Queremos este tema cerrarlo. Con el anterior gobierno que había, sí que hablábamos y sí que nos poníamos de acuerdo, y allí sí que se abrió el tema de las terrazas. Y nos pusimos de acuerdo con el número que habría, etcétera, etcétera, y Valdueza estaba, quiero recordar, en esa reunión. Se trataron muchos temas, pero con este gobierno que tenemos ahora, con ninguna de las veces que se les ha convocado para hablar del tema, ¿vale?, no se han atendido. Y al final el contencioso ha ido a donde ha ido. El contencioso nos ha costado 9.000 euros, que lo hemos pagado de nuestro bolsillo, no como otra asociación que ha ido con el distrito, les han condenado a pagar 2.000 euros y esos 1.000 que le tendrían que pagar ellos no lo pagan, porque con la pólvora del rey se dispara muy bien. Y eso va por vosotros. Sí, por vosotros, son 2.000 euros que han pagado, pero es igual, no quiero hablar con personalismos y tal. Eso punto uno. ¿Vale? Otra cosa que se me queda en el tintero es que son un montón de cosas, ¿vale? Nos ha costado 9.000 euros. Desde el principio nosotros... Ah, claro, ¿por qué han tumbado el tema este? Particularmente nosotros opinamos que el juez ha ido mucho más allá de lo que nosotros pedíamos. Pedíamos el horario, exactamente el horario que tiene el resto de los bares y restaurantes de todo Barcelona, sin entrar a juzgar si es mucho o es poco. Queríamos el mismo. Desde el primer momento que estoy yo viniendo a las asambleas estas de barrio, que es hace bastante tiempo, siempre hemos dicho que el distrito tenía que ir a por los bares y los restaurantes que no lo hacen bien, los que sacan más mesas de las cuentas, los que no incumplen el horario, los que con las cervezas a 1 euro la gente con 5 euros se emborracha y empieza a gritar. El distrito no ha hecho nada, nada. Ha habido 3 terrazas solamente en la calle Blay, 3 que se han quedado sin licencia. Son 36 metros cuadrados, que es el comedor y una habitación de un piso medio del Poble Sec. Exactamente el 0,06% de toda la superficie de la calle Blay. En uno de los bares que se han tenido que cerrar, han ido, que es que habéis tratado el tema, yo no he dicho nada porque no quería decir nada, pero es que al final han metido el dedo en la llaga, ¿vale? En uno de los bares que han cerrado han ido 2 trabajadores de 22 años que eran enviados por la DGAIA, porque son miembros, son chicos de estos de disensión social, han ido a la calle. Un trabajador de 55 años ha ido a la calle y un trabajador que era un asiliado de estos de Sri Lanka también ha ido a la calle. También hay que pensar que los bares y restaurantes, aparte de vender cerveza, tienen trabajadores. Lo que pasa es que eso se ve muy lejano. Somos conscientes del ruido, de los problemas que generamos, de todo, pero desde el principio nosotros estamos en su misma línea. Queremos, momentito, por favor, queremos arreglarlo, ¿vale? Queremos arreglarlo y sabemos y somos conscientes de que hay bares y restaurantes que no lo hacen bien, que hacen lo que les da la gana. Y siempre hemos dicho que hay que ir a por ellos, leña. Y esos mismos son los que continúan teniendo terraza, continúan generando los problemas, etcétera, etcétera. El que yo tengo al lado, sin ir más lejos, el otro día tenía 6 mesas. A las 11 de la noche hace 3 días, mientras que mi restaurante estaba ya recogiendo las terrazas, había otros que continuaban con las mesas y sirviendo. No es justo, no es justo. Y eso, momentito, ya se llama. Ayer fueron la Guardia Urbana en una actuación de la calle Blay porque yo les llamé. Momentito, porque yo les llamé, ¿vale? O sea, es que es así. Vayamos a por los que lo hacen mal, los que incumplen, los que no lo hacen. Leña, leña. Pero el juez ha tumbado precisamente esto porque aquí han hecho café para todos. Molestan, pues los buenos, los malos, los blancos y los negros, a tomar por el saco. Y ya está. Es lo que tenía que decir. No digo más. Y por favor, les emplazo al distrito a que nos sentemos y negociamos. Si no tenía que haber fallo. El fallo no tenía que haberse producido, nos tenía que haber sentado antes y habernos puesto de acuerdo. Si estamos en la misma línea, estamos y nos tenemos que entender, si somos vecinos también, si todo, o sea, ahora no,
Ahora no, pero hace unos años o hace un año todos los bares y restaurantes de la calle Blay eran prácticamente vecinos los que lo tenían. Y bueno, y podría hablar hasta las tantas. Vale. Gracias. Ara acabem aquestes quatre preguntes i aquí acabem ja el consell d'avui. Varios temas. Estava lo de la sol·licitud del bus elèctric, clar, això passem la sol·licitud a TMB, ja ens agradaria, de fet, que estem en línia, ja, que sí, que ja ens agradaria, però que és un tema a treballar amb TMB. Comentava el Jaume, molen que n'hi hagin aliances amb altres espais de la ciutat, ho parlàvem abans amb l'EIVA o amb les dinàmiques que puguin haver en temes d'expulsió del veïnat per part de grans immobiliàries que venen a fer diners a la nostra ciutat i per tant crec que aquí també està molt bé anar trobant aliances i també anar trobant solucions conjuntaments perquè doncs, de més menys i de més poden sortir més idees. Tenia raó, ahir ens va passar una altra veïna l'informe que el tenia per mail d'ahir mateix i ens ho va portar a l'audiència pública i vam quedar doncs, de mirar-ho. Tens raó amb el tema de qualificació, n'hi ha 5 dB de diferència entre una concepció a carrer residencial a una d'ús terciari, els 5 dB, però vaja, que l'informe a mi m'agrada, era supercomplet, s'havia treballat moltíssim i crec que ens hem de seure a mirar-ho, emplaçar una reunió i treballar conjuntament. Sortia el tema de la Marisa comentava dels pisos turístics. Justament aquest govern se'ns diu molt que justament estem perseguint l'activitat, però és que la que estem perseguint és una activitat que no és legal, que crea moltíssimes molèsties i intentar regular la legal, no? Que per això també es va fer el pla en temes d'allotjament turístic. Hem augmentat, perdoneu-me i deixeu-me contestar, si us plau. S'han augmentat moltíssim el número d'inspectors i inspectores dedicades, no m'atreveixo a dir el número, però si vols ho busquem per dir-t'ho, però ha estat un tema també de compromís amb altres forces polítiques, no? per aprovar el PUAT, el conegut per temes més d'hotels i d'hostaleria. S'està demanant la col·laboració veïnal i també s'han fet les cartes per intentar fer aquesta millora de la detecció, que crec que també és important i sou aliades. Estem perseguint a les grans plataformes, amb Airbnb crec que tots i totes coneixeu doncs, una mica la gran relació que tenim doncs, perquè entenem que s'estan anunciant pisos d'una activitat que no està legalitzada a la ciutat de Barcelona, que crea moltes molèsties i aquí entrava el tema de fins i tot veure si aquesta publicitat, que és l'última notificació que es va fer de l'Ajuntament, una publicitat que entenem que no poden fer perquè és una activitat il·legal, ara no recordo exactament amb quin epígraf de la llei ens agafem, però vaja, que són multes fins a 600.000 euros, que de moment sembla que no tenen un gran efecte, però que jo crec que aquest discurs també de defensar el soroll dels veïns i el descans dels veïns és el que ha de tenir prevalença, no? en les actuacions municipals. Bueno, jo ja ho he dit, que l'Ajuntament està mirant, tampoc faré ara un discurs, n'hi ha hagut una mica de demagogia, si m'ho permeteu. Òbviament no regularem els preus de la cervesa i de la competència, que és un mercat en el que no tenim competències, però sí tenim per fer accions per defensar el descans veïnal. I aquí això és com perquè ens han escollit els ciutadans, això justament és el que hem de fer. I per això el que farem i el que estem mirant és de fer un recurs d'apel·lació contra la sentència. Ja enteníem que no agradaria tampoc als restauradors la sentència perquè s'extralimitava dels horaris i el que donava era fer caure una ordenació singular i els resultats probablement del que suposa la implementació de l'ordenança de ciutat doncs, tampoc ens agrada. Llavors el que farem de moment és el que he anunciat abans, estudiar i quan s'interposi el recurs anunciar-ho justament perquè hem decidit fer-ho per seguir cercant l'equilibri entre el que deia a l'inici, que no és cap persecució, és un equilibri de l'ús privat de l'espai públic i el dret legítim comprensible del descans dels veïns i veïnes que a més amb aquest acord ja havien fet un esforç. Jo mai li he negat les reunions a ningú, jo abans de veritat vaig arribar al juny, ja ho coneixeu la història, ja estic absolutament disposada a parlar, només faltaria, abans ho deia, amb qui estic d'acord i amb qui no, i per arribar a acords i amb aquest objectiu, per tant estic a disposició tant de veïns i veïnes com de restauradors. Moltíssimes gràcies per estar-hi. Molt intens avui, eh? Gràcies.